Moltes gràcies. Ye, no vindrás guerrero tú. Va. Anem a començar el plenari ordinari del mes de juny. I com sempre, vaig a preguntar si hi ha alguna cosa al respecte o modificació de l'acte anterior. Sí, senyor Fuster? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. En l'acte, en la part de precs i preguntes, diu que no n'hi hagueren ninguna pregunta i sí que n'hi hagueren. Després ja està el vídeo, però fica que no n'hi ha preguntes i sí que n'hi ha. Vale, pren nota la senyora secretària. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna cosa més al respecte de l'acte anterior? La donem per aprovada després d'aquesta modificació? Vale? Vinga, doncs passem al següent punt. Control de l'actuació de les obres de govern. Decret d'alcaldia número 575/2018 del 2 de maig fins al 796/2018 del 31 de maig i al mateix temps també mirarem les actes de Junta de Govern local de la 20 a la número 23. Senyor Andrés Vicent. Sí, bona nit, gràcies, senyor alcalde. Per una qüestió de forma, en la Comissió de Territori i Serveis s'eleva una proposta d'acord al ple per al tema de la concessió del servei de gestió de servei d'abastiment d'aigua potable a l'empresa a favor de l'empresa Aguas de València i se ven sorprès quan no està en la convocatòria del ple. Se va retirar en l'ordre del dia, estava vostè en la comissió informativa. Se va retirar de l'ordre del dia? Sí, claro, se vota per part de tots, home. Se'n recorda vostè quan van dir que n'hi havia unes al·legacions d'Itracua i que volien que la secretària interventora ens diguera exactament què és el que volia, que ens feien un informe al respecte, se'n recorda d'això? I llavors entengueren que era una cosa prou seriosa com per a poder tirar endavant sense tindre el criteri de la secretària interventora. És que deixa damunt la taula. Doncs en relació a juntes de govern local i decrets d'alcaldia, doncs sol farem menció d'una qüestió concreta que és en l'acte sessió número 20/2018, decret 2.3, pareix ser que la sol·licitud subvenció d'actuacions pot ser ja sigui efectiva i volem recordar-li si el compromís que té el senyor Felipe en el Consell Agrari finalment es va materialitzar en la totalitat que havia compromès en els agents i els components del Consell Local Agrari de Silla. La pregunta l'ha entès vostè? Sí, contesta-la, per favor. Moltes gràcies. Bé, anem a veure. Crec que ho vaig comentar en el ple passat, no? De tot el que era subvenció, s'ha fet uns 52-53.000 euros que s'ha fet per al Consell Agrari. Moltes gràcies. Vale. Senyor Fuster. Sí, gràcies. El primer lloc seria sobre l'acte 20. Se mos parla de desestimar la puja catastral per al 2019. Sé que a 3 anys s'ha actualitzat i ara se diu que no. Alguna raó per canviar de... Sí que se va actualitzant i ara ja no se desestima l'actualitzar el valor catastral de les vivendes. Sé que diu que... se pot fer o no se pot fer igual que a 3 anys s'ha reclamat, entonces que ens ho explicaren. Després, en l'acte 21, veus que està l'adjudicació per al museu, per al març, a una empresa de Madrid de paisatgisme, una empresa de paisatgisme que està especialitzada en tot el tema de jardinaments, tenen arquitecte, tenen paisatgista, tenen enginyer agrònom i
no sé, m'imagino que els tècnics hauran donat la raó per contratar aquesta empresa de Madrid i que no sé quina relació té en el Museu Arqueològic respecte a les altres empreses, i a veure si ens ho podien explicar un poc. Com, perdó? En la 21. Crec que en la pàgina 27. Tinc apuntat així. Sí, senyor Fuster. Vale, esta no. I després, per anar adelantant, en els decrets, en el 589 es parla d'una retirada d'un tendal per unes obres en l'avinguda d'Alacant, que al local se li fa llevar urgentment perquè estaven aquestes obres. La pregunta és si això ha de fer-ho i pagar-ho el que té el comerç, el que té el negoci, o per ser unes obres que està fent l'Ajuntament, això corre a càrrec de l'Ajuntament, el desmuntar i després muntar, i el temps que no podrà disfrutar el tendal. Sé que complint el nou reglament també tenen que ser tots del mateix color. Per tant, respecte a això, els que són vells que ja estan instal·lats en el poble, si no compleixen aquests colors, tenen que llevar-los o modificar-los? O poden mantenir-los perquè estan anteriors al nou reglament de tendals? Aquestes són les preguntes, gràcies. Valentín, ¿le quieres contestar tú la última de tendals? ¿Quieres que lo conteste yo? Mire, respecto al tendal que usted está hablando, ayer estuve hablando con la propietaria al respecto de este bar, que deduzco que es donde estamos haciendo las obras de Avenida Alicante, el Paimer. Entonces, efectivamente, son temas puntuales y que pasan pues cuando pasan. ¿Vale? Pasa muy pocas veces y en esta vida pues todo se puede hablar y todo se puede negociar. No existe ningún documento ni existe ninguna ordenanza para desmontar o montar y donde tiene. Según me explicó ella, la mujer dijo que había un vecino que le dejó un bajo y ella lo pudo poner y tuvo suerte. Es verdad que con la premura que se lo pedimos, que fue con una semana, le vino muy justo. Tienes toda la razón, porque seguramente habrá sido una queja de ella. Todos venir y hablarlo. Por supuesto que no vamos a cobrarle ni un euro más de lo que debería, de lo que tenga que tener el tendal montado. Respecto a lo que dice usted del color, efectivamente existe una ordenanza, pero como usted sabe, tenemos que respetar la retroactividad. Por lo tanto, no podemos exigirle que ponga otro tendal de otro color cuando realmente ese es el tendal que tenía. Eso es lo que yo entiendo y calculo que los técnicos pues pediremos el informe, pero deduzco que el sentido común existe y debe existir para estas cosas, ya que hemos sido nosotros los que hemos actuado. Después, Iván, ¿ha encontrado usted la orden? ¿No? Gracias, señor alcalde. Conteste primero lo del tema del valor catastral. Tengo una reunió en la seu del catastre, en el qual el gerent catastral de València es va dir que hi havia un projecte de llei per tal de revisar els catastres, els catastrals, d'una forma més dinàmica que la ponència que hi ha avui en dia, i que possiblement estava en la cua de coses que estaven atascades en el Congrés. Evidentment, la llei de pressupostos és el primer que hi havia, això ja fa uns mesos, i per tant, revisar-la aquest any, si voleu fer una revisió catastral en un futur per actualitzar valors, és il·lògic. Per tant, deixeu-vos aquest marge de correcció que pugui haver, que serà entre un 10 i un 15%, i depenent de el que digui la ponència, com se vagi a fer, doncs ja se revisa o no se revisa. No? Per això s'ha renunciat al fet de tindre que revisar-la d'aquesta forma, però clar, més curiós que si ho revisem mal fet i si no ho revisem també, doncs és complicat el criteri, no? Jo crec que ara ja el que toca, després de 23 anys, és revisar-la ja com toca i actualitzar els valors, i que cada immoble d'aquest poble, urbà, rústic i industrial, tinga el valor de mercat que correspon, perquè realment no estem jugant amb els de mercats actuals. No? La cosa ha canviat molt, han passat moltes coses i per tant no procedís deixar-ho així. No? I la intenció és que tard o pront s'ha de fer una revisió. I al respecte de la empresa que em diu, d'una empresa de Madrid del març, estic buscant el decret i no l'he trobat, Juan, me podies? O deixar el decret o... Sí, però no trobo el... Sí, senyor Navarro.
Sí, bona vesprada. Bé, senyor Ivan, nosaltres ens felicitem per la no pujada del catastre. I pensem que estem en campanya electoral d'ací a dos dies, any electoral i aquestes coses, i per tant la pujada del 3%, que era la proposada pel govern, en una simple línia, que era el que se li deia, se podia eliminar i ja està. Per tant, felicitacions. No, no, felicitacions. Les coses quan se fan bé també hi ha que felicitar-les. O no les agrada? No les agrada. Anem a... Sí, sí, tranquil, tranquil. Que després s'enrotllen vostès en tonteries. Mire, la pregunta que volien saber és si a la Junta de Govern estan els partits polítics o regidors. Sí, és a raïs de l'acte número 21 en la qual la Junta de Govern acorda la modificació d'uns carrers del poble i en el qual hi ha un vot que és contrari, però no se posa el nom de la persona, sinó que se posa el nom del partit. La pregunta és si a la Junta de Govern hi ha partits, que crec que no, ni en persones. Els partits estan en la comissió, en les comissions informatives i al plenari. Per tant, ens agradaria si se pot rectificar l'acte. I l'altre és, este plenari, i en el nostre entendre, vostès i nosaltres tenim el compromís, almenys teòric, pareix ser, donar l'aprovació que vostès han fet, de que qualsevol canvi, la nomenclatura o nomenaments d'edificis i carrers del poble han de manar d'alguna manera, si no consensuat, si traslladat a comissions informatives, a Junta de Portaveus i a partir d'ahir propostes. La sorpresa que ens portem és que criticàvem fa no res al senyor del Portaveu de Ciudadanos per la seva proposta i se... Mirem que vostès en l'acte 21 aproven directament de Junta de Govern, no per unanimitat, i ara li preguntarem si és que vol contar alguna cosa al senyor Valentín, i vostès ho aproven sense comptar amb la resta de l'oposició. Ens agradaria saber si és que era compromís dels seus partits, i per això ho feien així, no feia falta necessitat de passar per comissió informativa a informar els altres, i ja està, o és que s'ha obert la campanya i per tant cada un ja va a la seva. I l'altre és... dirigida, nosaltres no volem que se'ns informe dels acords o de la deliberació de la Junta de Govern, faltaria més, però sí de les conclusions. I és, el senyor Valentín va portar, si vol contestar, si no, pues, perquè són actes de la Junta de Govern, nosaltres no tenim per què entrar ahí, però vostè va portar un dia a una comissió informativa tota una relació de carrers en els quals plantejava que en el procedir del temps arribaria, se portaria a la comissió informativa i se debatria d'alguna manera o se llevaria i tal i qual. I nosaltres veiem que en esa Junta de Govern, vostès, no vostè, vostès, la resta, sí que han decidit canviar noms, en la qual el mateix es dona a Buenos Aires que Buenos Días, però podíem entrar també en qüestió de noms, però sí podia explicar-nos quin és el raonament i per què vostès han canviat el criteri quan a Ciutadans li recriminaven la seva actitud per portar-lo. Hi ha moltes preguntes, o hauria tantes preguntes com de creix o diners invertits en la enquesta, en la tercera enquesta, però preguntarem per un decret, que és el decret 756, que parla de, per si n'hi ha algun error, de subministrament, enjardinament, espai, Carmen Valero, i la, diguem, el concepte que se posa és subministrament lones per a la tercera enquesta popular de Silla. Si és així, doncs si és així està bé, i si no és així, voldria que ens explicaren. Subministrament, enjardinament, i clar, d'enjardinar a l'ONES no n'hi ha molt, però per si n'hi ha un error o no. Després, si volíem preguntar-li al senyor alcalde, ja que vostè és el cap del govern, si creu que... Bueno, primer preguntar-li quin és el tècnic, el funcionari que ha avalat les votacions de la enquesta, de la tercera enquesta. Si avala la votació per als ciutadans del nostre poble o avala senzillament el número de vots que ha hagut ahir i ja està. La segona és, si vostès plantegen, a pesar d'haver-la modificat l'enquesta, que votaríem el personal del poble. Vostè podria assegurar-nos a nosaltres que només podia votar el personal del poble? O nosaltres podem dir-li a vostè
que podia votar qualsevol persona de qualsevol poble de l'estat espanyol? Si és així, com aquest poble invertís vora 100.000 euros, o el que costa, ja s'enterarem al final, 100.000 euros en aquest tipus de pantomimes, quan després no hi ha diners per altres coses? Si vostè, quina fiabilitat li dona, què tècnics emplea i què tipus de recursos ha posat per a aquestes històries, donat que era repartir 100.000 euros i l'enquesta ja de per si val més. Perquè si és per aportar preguntes, pues a la pròxima podria preguntar vostè si el Pas de Zebra, el blanc, és suficientment blanc o no, perquè donat el tipus de consulta i de preguntes i en què estan gastant-se els diners dels veïns. Volíem preguntar per el decret 774, crec que és d'educació, perquè diu és el contracte de servei de material necessari per a les activitats de fi de curs dels col·legis i instituts. Està al voltant de 2.600 euros, si podria explicar, perquè com no apareix, que segurament tindrà tota la raó del món, no, tindrà tota la raó del món, però com no està, doncs ho preguntem i ja està. En quant a les bolses de personal, són els decret 685, 686, n'hi ha alguna més per ahir, és el treball del personal d'emergència, que se contrata per 3 mesos i demés. Si podia explicar-nos a què s'estan dedicant realment, perquè nosaltres el que veiem pel carrer són moltes persones en una sudadera, bueno, en un xaleco que crida l'atenció, en una escova, en un cepillo, el plantejament és si, donar que han de treballar esos tres mesos en el poble, si no se podria utilitzar pues, la sabidoria, el coneixement, la capacitat, el que fora d'aquestes persones, per a poder utilitzar-les en altres llocs segurament més útils, crec jo, per al nostre poble, que netejant carrers, que per això ja paguem una empresa perquè faci aquestes coses. És que hi ha molta gent netejant carrers en el poble i a part paguem una empresa. Si tota aquesta gent no podríem dedicar-la a altres coses. És veritat que algunes de les apostes és de major de 55 anys, però segurament aquestes persones majors de 55 anys tenen molta experiència en altres coses que també l'Ajuntament o vostès en les diferents àrees se podrien aprofitar, bueno, aprofitar-nos tots. Demanar-li, si és possible, per a no tindre que fer les preguntes, avui no les farem, però si no se fa sí que les farem, perquè i és, apareixen, ara continuaran apareguent a partir d'ara molts més, que són decretos de levantamiento de reparo. Clar, nosaltres no volem convertir el plenari, igual que ja ho plantejaven, el de les sentències, aquest tipus de coses, pues si és possible, ja que vostès saben més o menys els decrets que van anar al pròxim plenari, si en la comissió informativa en la que estiga pues, la interventora o l'àrea econòmica corresponent, pues, d'aquests decrets puguin avançar-nos, se debatís a la comissió informativa, si algú després té algun reparo o alguna cosa, pues, ho planteja en el plenari, però no perdem temps, perquè si no també de divendres a dilluns, si tots anàrem a demanar totes les factures, bloquejaríem segurament la interventora i per tant no tindria sentit. És, pues, avançar i funcionar d'altra manera. Saltarem unes quantes. Si volien que ens informara del decret 598 sobre, diu, sol·licitud de dispensa d'assistència a lloc de treball de delegada sindical aprovació. La nostra pregunta és, primer, si la delegada sindical acumula les hores dels delegats sindicals de l'Ajuntament. Si no les acumula, si la tasca dels delegats sindicals que elegís la casa és per a delegacions sindicals de la casa o de fora. Si l'Ajuntament de Silla o el poble de Silla ha de pagar la delegació sindical d'una delegada sindical al 100%. Quinta o sisena. Si hi ha una delegada sindical que està al 100% dedicada a la sindicatura, a la delegació sindical, si s'ha de pagar-li el complement específic que no s'està fent així en la casa i per el qual cobra. Sí, és per què, quantes hores que no li corresponen per delegada sindical, dic que té cas el que fora, perquè se li van a posar de més front a altres delegats sindicals de la casa. Nosaltres el que plantegem és,
En les eleccions sindicals de l'administració pública, de la nostra casa, hi ha una sèrie de persones que tenen la delegació, una sèrie d'hores per a treballar, se suposa, per els seus treballadors d'esta casa. La pregunta és si hem de pagar per fer tasques de delegació sindical en altre lloc i l'Ajuntament ha de pagar-li per aquestes tasques. I si aquests treballadors després tenen la seva representació en els delegats sindicals perquè li han llevat les hores o no les han llevat les hores. Ens agradaria que s'explicara quina és la situació sindical. No estem en contra de res, però sí, per nosaltres, aclarir-nos legalment qual és la situació. I ahí ho deixem, perquè si no... Gràcies. Molt bé. Respecte a delegat sindical, efectivament tenim una persona que està alliberada al 100%, fent tasques de delegat sindical, sinó en altres administracions, i efectivament està, tot això està recollit en l'Estatut dels Treballadors i està emparat que poden fer aquesta tasca. I a més, és l'Ajuntament que li té que pagar el 100% del sou, així i en qualsevol empresa d'Espanya. Això funciona així. Però això no ho fiquem nosaltres, això està regulat en les bases de l'Estatut dels Treballadors. Respecte... Una pregunta. Sí? 100%. Clar, sí, és a dir, 100%. La delegació... Tots els sindicats poden fer el mateix? Jo puc contestar aquesta pregunta. Perquè... Si vostè té més coneixement al respecte, sí, sí. Jo sé de qui està parlant i efectivament... Sí, sí. És curiós que una persona que és representant sindical com vostè no conegui com funciona això, evidentment. Que, sí, pues vaig al seu sindicat i que l'expliqui al sindicat, perquè funcionen tots iguals. Els sindicats tenen bolses d'hores que acumulen en general i després segons la representació. I aquesta persona té una alliberació en base a les hores sindicals que acumula el sindicat. I per tant queda alliberada per a tasques de representació sindical en el sindicat, no en el poble de Sia concretament, i tots els delegats sindicals lliberats cobren el 100% del seu salari específic, destí i salari basi, triennios i tot. I torno a repetir, senyor Navarro, pareix mentira que vostè, que és representant sindical, no sàpiga aquesta qüestió. Insistisc. ¿Vale? Entonces, com n'hi ha mala bava darrere la pregunta, pues, no m'agrada, de veres. Perquè bueno, vostè coneix perfectament aquesta dinàmica. Ha quedat clar, perfectament. Senyor Navarro. Les hores són del personal de la casa o són de fora? És la que estava preguntant, l'acumulació d'hores. Són dels delegats de la casa o de fora? Sí, això ja ho sé. Des delegats de la casa o de fora? Són acumulació d'hores del sindicat. Aquesta persona està en l'executiva del sindicat i per tant acumula hores del sindicat, no de la casa. Una part seran dels que puga tindre de representants sindicals i altres seran del propi sindicat com a entitat. I vostè això ho sap perfectament. No vinc bueno, a fer-se llongues. No anem a enrotllar-se més no. En aquest tema, senyor coses. Cuenca. Respecte, sí que ha dit antes vostè, ha fet una pregunta que té tota la raó i a més li agarre la paraula sobre el tema... Apague, per favor, el micro. Que li agrada molt a vostè. Sí que és de veure el que estava dient, senyor Navarro, sobre el tema de reparos. Sobre el tema de reparos té tota la raó i ens hem de comprometre, senyora interventora, en les comissions informatives dur tots els reparos que n'hi hasquen per a donar compte als companys i a les companyes de l'oposició perquè en aquest moment tots puguen parlar del tema, perquè és una cosa prou seriosa i és algo que tots tenim que estar a l'avantatge perquè no estem fent dins de la norma hasta que tot estigui normalitzat, va la redundància, d'acord? Que és el compromís que agarrarem l'altre dia en intentar treure tots els plecs i mentre no estiguen els plecs, pues, tenim que seguir comprant. Ahí té vostè tota la raó, senyor Navarro, jo sí que li ho comento a la interventora, de que les juntes de les comissions informatives batxen totes aquestes desviacions. Respecte a la gent que tenim treballant, mire, senyor Navarro, li vaig dir una cosa, ni uno, ni dos, ni tres, són 150 persones les que n'hi han treballant per tot el... Sí, no, però al final són 150 persones que les tenim, les duguem entre tots els tècnics i tècniques d'esta administració i nosaltres les col·loquem on creguem que poden rendir més i on li poden donar més productivitat a aquesta casa que és el poble i mirant sempre l'interès general. Que vostè pensa que una persona podia estar millor optimitzada en altre puesto? Pues mira, és el seu punt de vista, el meu és un altre i jo crec que estan tots fent una tasca espectacular i cada vegada el poble està més net i és per aquest tipus de coses. Després, el tema de les bolses de treball és este que m'està comentant vostè, d'emergència social. Vale. Senyora Raquel, li contesta vostè els diners ixos, d'on eren? Sí. Preguntava al portaveu dels Verds per un decret sobre material per als finals de curs de les escoles i dels instituts.
En aquests moments l'Ajuntament no disposa d'escenaris suficients, de cadires suficients i de taules suficients, com que els centres educatius tots celebren al mateix temps els finals de curs, doncs necessitem diferents escenaris en les mateixes vesprades, encara que tractem de fer un calendari per a reaprofitar al màxim, però al final necessitem cadires, necessitem escenaris i necessitem taules per a tant festivals, graduacions com sopars de final de curs. És cert que era molt més avoltat, el pressupost estava sobre els 4.000 euros, vaig sol·licitar un esforç d'optimització i de planificació tant als tècnics de la Nau Jove com als de festes que també han col·laborat, com als equips directius, i hem aconseguit aminorar-lo a 2.330 euros. Tinc l'Ester que complementa aquest decret, ara el passe per WhatsApp i així el té. Moltes gràcies. Senyor Valentí Mateo, li contesta vostè respecte a les plaques? Estava vostè parlant-me del canvi dels noms. Vale. Ell m'entén. Ell m'entén, senyor Navarro. Sí, la placa ja les hemos quitado. No. Bien, yo creo que habría que diferenciar varias cosas. Es decir, no se nos puede acusar de que para un tema como es el cambio de nombre de calles no se haya intentado que en este caso pudiese haber salido con la participación de todos los grupos políticos. Es decir, el informe y la propuesta se lleva y se comenta tres veces en comisión. Se comenta en la comisión de junio de 2017, que la propia acta lo recoge, en la cual se entrega el informe, se vuelve a hacer referencia en la comisión de noviembre de 2017, donde se vuelve a plantear y recordar el informe que se entregó con fecha de 13 de junio, creo, de 2017, en la comisión de junio de 2017, al objeto de si había algún grupo político que quería hacer alguna propuesta, y se volvió a recordar y a llevar el punto respecto al tema del cambio de nombres en la comisión de diciembre de 2017. Son tres comisiones en las que se recoge en el acta correspondiente la idea de trasladar la necesidad de hacer cumplir la ley de la memoria histórica. Entonces, esa propuesta que se lleva a la comisión en ningún momento se plantea ni se hace ninguna referencia por ningún grupo político, y evidentemente después del tiempo que había transcurrido, lo que yo creo que correspondía ya de una vez por todas es proceder a actuar en el cambio de nombres. ¿Qué sucede? Pues sucede que evidentemente hay una disparidad de criterios dentro del equipo gobierno. La propuesta que llevaba el concejal de memoria histórica era proceder al cambio del nombre de las cuatro calles, porque así se entendía que se recogía en el propio informe que se hace por el técnico especialista de la casa, y lo que no entiende el concejal de memoria histórica, que dos nombres de dos calles que hacen referencia a dos generales que participaron en el golpe de Estado de 1936 sean justamente las que se quedan para que se les haga la consulta correspondiente al órgano, en este caso, que tiene la Consellería de Justicia, que creo que es la Dirección General de Memoria Histórica, y al objeto de que se pronuncie sobre si se debe proceder o no al cambio. Por parte del concejal de Memoria Histórica se entiende que incluso estos dos nombres de calle reúne condiciones y características de más envergadura que las dos que se va a proceder al cambio, que es José María Pemán y Mester Rivera, y lo que se hace es recoger y recuperar el nombre que en su día tuvieron esas calles. Mester Rivera será el carrer del Patí y José María Pemán es Buenos Aires, no en referencia al nombre de la ciudad de Buenos Aires, sino a la existencia de Buenos Aires. Por tanto, eso es lo que se produce en el acuerdo de Junta Gobierno del número 21. Sí que es cierto que lo que va a hacer este concejal es automáticamente pedirle una reunión, en este caso al director general correspondiente, al objeto de que su pronunciamiento, y entendemos que debería de ser en el sentido positivo también de proceder al cambio del nombre de estas dos calles,
para que de alguna manera se complete de alguna manera el cumplimiento de la Ley de Memoria Histórica. Y evidentemente no vota Esquerra Unida, sino que vota Valentín Mateos. Yo creo que pudo haber una confusión. Esa acta se ha pedido que se rectifique porque no recoge la motivación del voto en contra, en este caso, del concejal, y sí que entendíamos oportuno de que apareciese en el acta. Muchas gracias. Señor Salamés, se me ha hecho una pregunta directa al señor Navarro respecte a les últimes consultes que s'acaben de fer, d'acord? Participacions ciutadanes. I jo crec que, com vostè és el regidor competent, qui millor que vostè per a contestar-li? Li va contestar el senyor Salvamestre. Moltes gràcies, senyor alcalde. Efectivament, així és. Cada regidor competent respon de les activitats de la seva àrea. Senyor Navarro, vostè ha fet diverses preguntes. Jo les he anat anotant. Per tant, li les vaig a contestar de forma sistemàtica i completa. Per a començar, la que probablement sigui més anecdòtica, però no per això menys important, vostè ha fet una pregunta respecte de que, per lo vist, en el decret 756 se parla d'unes lones per a la tercera enquesta popular associades d'alguna forma al Carmen Valero. Ha fet vostè aquesta pregunta? Vostè no s'ha llegit els decrets igual que jo? No, no, és que... No l'ha cridat l'atenció? Le crida l'atenció que a mi me crida l'atenció? Jo no li estic cridant l'atenció, senyor Navarro. Sí, és el... Vale. Guarda vostè les formes. 757. Bueno, 757. Vostè parla... Torna'm a fer la pregunta específica perquè és que jo no l'he l'entès bé. Sí, sí. El decret diu contracte, subministrament, jardinament, espai, Carmen Valero, adjudicació. I baix, en el concepte, diu subministrament, lones per la tercera enquesta popular. M'ha cridat l'atenció i he preguntat si és correcte o n'hi ha alguna errada. Val, però no tens que veure, clar, però jo el que li estic preguntant és si aquest concepte que està referit a les lones de l'enquesta popular té alguna relació en el Carmen Valero, que vostè ho ha dit així ràpid i no sé si estava associat o no. És el que li estic preguntant. Perquè jo entenc que no. Però això que està equivocat... Claro, però no m'ha preguntat a mi. Però és que vostè ho està dient, que primer hi ha un concepte, després hi ha un altre, i jo li estic preguntant si és el mateix concepte, si està diferenciat o no. Perquè en qualsevol cas, perquè potser hi ha hagut una rata... Si no se tracta de ningún problema, era aclarir esta factura. En totes les demés no he preguntat res perquè ho tenia clar. I en esta m'ha cridat l'atenció perquè no quadra. I entonces, si hi ha alguna raó en algun lloc. Una cosa és el jardinament i el concepte que posa baix a l'hora de pagar, el concepte és subministrament lones. Però posa lones per a la tercera enquesta popular. Ah, lones per a la tercera enquesta popular, però no diu res del Carmen Valero ahí. Sí, arriba sí, en el capçalament sí. Està mal el nom del decret o està mal la factura? Val, ho revisarem. Les lones sí que... Bueno, quedem a l'espera de que la revise vostè. Sí, la revisarem. Revise vostè el decret que està comentant-li el senyor Navarro i continuem el plenari. La pregunta, esa era la que no tenia maldat ninguna. Vale, sí, si em permeten, deixem-ho damunt la taula i continuï vostè, per favor. Sí que és cert que algunes lones sí que s'han comprat en aquesta ocasió i s'han comprat en la idea de tindre-les ja en inventari per a properes. Vale? Sí que és cert. Després, el tema del cost. El cost, sempre vostès sempre posen en qüestió el cost de l'enquesta popular i com si això fos algun problema molt greu. I a mi m'agradaria fer-vos la comparança entre el que costa les eleccions generals, que són 130 milions d'euros per a 47 milions d'habitants, i això és un cost per habitant de 2,7 euros. Mentre que el cost que nosaltres tenim en les enquestes populars que fem en el poble està al voltant de 0,15 euros, 0,2 euros per habitant. Vostè compara 2,7 euros contra 0,2 euros i estem en una diferència de 15 vegades menys de lo que costa per habitant unes eleccions generals. Per tant, em pareix un cost extremadament barat i una relació qualitat-preu i les prestacions fantàstic, no? Per a un desplegament d'un mecanisme de democràcia directa que desenvolupa la participació en el nostre poble. En relatiu a lo que és el cost exacte, si vostè està interessat en això, que jo també ho estic, perquè jo més o menys el tinc, però exacte me refereix a la coma, si vol el passaré en breu. Li demanarem a la tècnica i que ho eleve com s'ha fet així altres anys i li ho he dit a vostè a la coma. Tornem a fer això i ho tornem a passar. Cap problema. Estarà voltant de les 5.000 euros, un poc menys. Després, sobre el tema, vostè ha fet la pregunta sobre quin funcionari de l'Ajuntament avala la votació de l'enquesta popular
I també ha preguntat sobre si podia votar gent del poble o podia no votar gent del poble. I tot això està relacionat. Val? Com bé vostè sap, i això se van en una de les explicacions pertinents, per les xarxes socials, s'ha fet públic, i jo personalment dono explicacions en més d'un foro, el que va passar és que, com que a falta de 3 o 4 dies de celebrar-se l'enquesta popular va entrar en vigor el nou reglament de protecció de dades europeu, en els serveis jurídics de l'Ajuntament van sorgir dubtes, però no en quant a la cessió de les dades, que va ser una pregunta que vostè va fer, sinó en quant al tractament previ d'aquestes dades, la qual és una cosa distinta, no? Perquè com se li va contestar en este plenari, les dades dels veïns no se cedeixen. No se cedeixen. Però va sorgir un dubte sobre el tractament previ d'aquestes dades. No? I front al dubte, que jo pense que no n'hi havia problema, però és un pensament molt personal, si els serveis jurídics de l'Ajuntament tenen un dubte al respecte, lo sensat i lo prudent va ser no utilitzar identificadors per a aquesta enquesta. Això què va suposar? Va suposar que de les 6 preguntes que s'anaven a fer, una d'elles era sensat i prudent i respectuós en les persones involucrades no fer aquesta pregunta, com era la qüestió del tir i arrossegament. Per a poder fer aquesta pregunta se tenia que fer en la mateixa garantia de que sols poguessin votar persones del poble com quan se va fer celebrar l'enquesta sobre bous. Com que els serveis jurídics de l'Ajuntament tenien algun dubte sobre el protocol que sempre havíem utilitzat fins al moment i jo no podia tenir la certesa com a regidor de participació que efectivament sols votaren persones del poble i no per duplicat, aleshores vam eliminar la pregunta sensible i la vam posposar a la següent enquesta popular, on ja confiem en que efectivament tots els dubtes jurídics que puguen haver al voltant ja estiguen solventats i el protocol que s'hi pugui implementar ja sigui absolutament, diguem, segur i fiable, val? I correcte. S'estan fent totes aquestes investigacions, s'estan fent totes aquestes preguntes, s'està fent tot l'estudi jurídic al respecte, el qual ja li adelanto jo a vostè que va molt bé i que probablement efectivament no hi havia ningú problema, però si fa falta millorar alguna cosa més per a deixar-ho fetent i que absolutament no hi ha ningú resquici de dubte ni tan sols, doncs ho farem, perquè per això estem, per a ser excel·lents també en aquesta qüestió. Per tant, al renunciar a aquesta capacitat d'identificar amb absoluta certesa que el que votara era del poble, això significa que efectivament vam assumir que en les preguntes que no eren sensibles, com la del tir arrossegament, efectivament se podia votar dos o tres vegades. És cert. No només se podia votar diverses vegades, sinó que efectivament podia votar gent de fora. Però clar, ahí el que hem d'analitzar són les preguntes que fèiem. No? Fèiem les preguntes sobre el repartiment de 5.000 euros per a projectes de cohesió comunitària, el programa Impulsa Silla, en 5.000 euros que se tenien que repartir, és a dir, els diners els volien repartir sí o sí, perquè per això estan les bases fetes i s'han de repartir sí o sí. Per tant, ahir no teníem un especial problema de que potser algunes persones votaran més o menys, perquè en última instància, si un projecte queda en compte de primer o queda segon, en compte de segon queda tercer, pues lo normal és que la financiació l'obtinga d'igual forma, que per cert ahir va guanyar en molta distància el documental sobre l'Ansa Esporroig, el qual probablement identifica que efectivament va votar en massa gent del poble. Però bé, tot això són preguntes que no eren sensibles de si en un moment donat n'hi ha gent que participa per doble o des de fora del poble, per exemple. Propostes per a festes, pues si algú, disculpem la broma un poc, però si algú de Madrid me fa una proposta per a festes del poble de Silla, que és fantàstica, pues a lo millor mos val. Vull dir que no és una qüestió sensible, que no estrictament participi gent del poble. Propostes per a... Vaig acabant, senyor mestre, sí, ja estava completament... Propostes per a la pròxima enquesta popular, pues un poc el mateix, i propostes de programació per al Carmen Valero, que és de recent inauguració i és un ite en la història cultural del poble. Per tant, entenem que no eren sensibles. No? I per això se va celebrar l'enquesta popular de totes formes, encara que no poguéssim identificar els veïns. Però jo li asseguro a vostè, i ja acabo, senyor alcalde, que estem solucionant-ho i a la pròxima això estarà solventat, sense cap dubte. No? Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro, li ha quedat alguna pregunta per respondre? Crec que no, però... Senyor Fuster, li va contestar el senyor Cuenca, que ja sap lo que és. Sí, gràcies. Bé, en el acte 21, en el primer punt, el 2.1, assumptes a tractar i debatre, contracte, sí. Servei de promoció turística municipal, sí. I direcció del Museu Arqueològic Història Mars. És en el que s'adjudica... Sí, o sea, va dir que l'empresa és de Madrid i que s'adjudica al paisatgisme. L'empresa s'hi fica que és Naturarc. Ja, i se dedica al paisatgisme? I com ho trau d'ací d'este decret? On ho fica? No, en el decret no ho fica, fica el nom de l'empresa, jo busco l'empresa. Naturarc, sí. I diu que té un arquitecte, un paisatgista de més? Sí, sí. Bé, doncs és més fàcil mirar el ple de condicions en el qual s'ha adjudicat,
perquè la taula estem convidats tots a participar i l'empresa és de Silla. L'empresa és de Silla, laboral o no laboral, les taules se fan quan se fan, de que no, ahí no n'hi ha. Natural, que és una empresa de Silla que té un arqueòleg i té un llicenciat en medi ambient, especialista en turisme mediambiental pel tema del Parc de l'Albufera. Per tant, no és si mira el CIF no té res que veure segurament en el... Suposa que a lo millor n'hi ha més empreses que s'hi diuen aixina o tenen altra finalitat, però no té res que veure en aquestes. Aleshores, gent del poble que s'ha quedat aquest servei fent una proposta que els ha dit que preparen un dossier perquè en la pròxima comissió informativa vostès puguen mirar-lo, puguen saber com va anar aquest servei l'any que tenen de contracte perquè puguen aportar i que per a periòdicament se reunisquen en la pròpia comissió per a contar-los pues, com va funcionar, per a que vostès puguen aportar qualsevol cosa i més. Però res que veure una empresa de paisatgisme de Madrid a gestionar un museu, home. No sé. No, perfecte. Intentem aplicar rigor en les coses. Poble, o sigui, claro, sí. En este decret fica soles el nom de l'empresa, en altres decrets a vegades sí que fiquen la taula, la puntuació, jo ho fiquen tot, en este soles fica les tres empreses i claro, jo agarrat el nom i a buscar quina empresa era. Però per internet, per internet, no? Que siga de Silla. Per internet. Claro, ja, és que Torrente també es policia per internet, o sea que al final n'ha que és més fàcil anar, tocar a la secretària i que li passi l'expedient, vull dir que és al final sí, només... En horari laboral, només sí, que és horari laboral o no laboral, bueno, ja si està, vostè l'envia un correu i ja està. Està contestada la pregunta. El Google t'ha passat, t'ha xot una mala passada, el Google. Senyor Simeón. Gràcies, senyor alcalde. Bé, no tenia la pregunta de lo que este any sí vostès han contestat al catastre, els anys anteriors me han contestat, no s'interessava ara que ja ve campanya electoral, però sí que han pogut contestar el desistiment de l'actualització. I bé, centrar-me en que és un punt repetitiu, són els tres punts repetitius, manifestar el nostre totalment desacord en el tema del procediment que han fet per a l'elecció del canvi de carrers i més sentint les declaracions ara mateixa del regidor Valentín, que s'havien quedat totalment sorprès. Vostè ha donat l'excusa de que ens passa un informe en comissió informativa referent als carrers que hipotèticament s'havien de canviar. Diu que mos recordà en una altra comissió que això n'hi havia que canviar-ho i nunca más se supo. I ara diu que com no han presentat res, que vostès per el seu propi acord pues, han decidit canviar els carrers. Bé, jo recorde una reprimenda al senyor Juan Fuster en un tema similar com era el nom de la biblioteca. El senyor Juan Fuster presenta la proposta perquè se reunirem amb la Junta de Portaveus, comentarem que n'hi havia que canviar-li el nom, n'hi havia que ficar-li, si era el cas, ficar-li nom a la biblioteca. El senyor Juan Fuster ho pregunta en una comissió informativa, se queda ahí i com ningú del govern torna a parlar més, pues l'home presenta una proposta per a l'edifici. I vostès li tiraren en reprimenda de que per què havia presentat aquesta proposta sense reunir-se a la Junta de Portaveus. No sé si ho recorden, jo es faig memòria. I ara vostès han fet el mateix que li tiraven en cara al senyor Juan Fuster. Doncs me sorprèn ara que vinguin en excuses de que s'ha debatit o s'ha comentat en una comissió informativa. Pues porten vostès la seva proposta en comissió informativa i si estem d'acord de que se diga Buenos Aires i Carrer del Patí la votarem a favor, si no estem d'acord presentarem una proposta i se votarà en el plenari i ja està. Però vostès, com sempre, els nou vots del govern han passat el rodillo a la sobirania del plenari. Però bé, simplement manifestar el nostre desacord en la manera d'actuar de vostès, que, repetir, era el que li criticaren al senyor Juan Fuster quan presenta la proposta de la biblioteca. I després, en el tema de l'enquesta, vostè, senyor Salva, ha comentat que el cost és barat en funció de les eleccions generals. Les enquestes
i ve estos 5.000 euros, li puc donar un exemple, a lo millor no ve el cas, però això és com anar a un restaurant, a lo millor en 20 euros mitges de categoria i te pareix 20 euros barato, i a lo millor vas a un puesto, te cobren 20 euros i has mitja fatal i te pareix una traga com una armada. En aquest cas, encara que siguin 5.000 euros soles, me pareix una presa de pèl al veïnat i sobretot a les associacions que s'han presentat per a intentar que el seu projecte quedara o el primer, el segon, el tercer, en funció de lo que pensara la ciutadania. Primer, va ser una enquesta ridícula. Primer, una explotació a la gent jove que està treballant en l'Ajuntament, posant els seus coneixements i en la subvenció que... si nosaltres estem intentant conciliar la vida familiar i tot, no sé com a un xaval jove, un dissabte pel matí se li pot obligar, entre cometes, perquè són voluntaris, a eixir al carrer en la tablet per intentar dir-li als veïns que voten una enquesta, perquè això és l'altra, que després de tota la campanya que s'ha fet per eixir al carrer, no sé quanta gent jove en les seues tables diguen-li al veïnat que votarà, que són les que han votat 1.000 persones, me pareix ridícul i un fracàs estrepitós, comptant en que moltíssima gent de fora del poble haurà votat i que moltíssima gent del poble, en tal d'ajudar a les associacions en les quals se veien representat, ha votat una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set i fins a 8 o 9 vegades en tal de que la seva associació guanyi. I això no me pot dir que no vos tenen el cap, perquè això és de veres que jo ho he vist en les meues carns. Això ho he vist en els meus ulls. O sigui, no me té que dir vostè que és mentira, perquè això ho he vist jo i li puc dir noms de persones que han votat 6, 7, 8, perquè si n'hi havia 8 xavals, pues se n'han anat a uno, ha votat en uno, se n'ha anat a un altre, ha votat en altre i se n'ha anat a un altre i ha votat un altre. I entonces això no se pot controlar. Per tant, que voten 1.000 persones després de conforme s'ha realitzat és ridícul. Entonces, si n'hi havia 5.000 euros per repartir i 5.000 euros que s'han gastat en aquesta ridícula enquesta, si aquests diners es podien haver donat a l'associació i haver doblat els recursos per a aquestes associacions que han presentat el projecte. Quina era la pregunta? Li deixeu de vostè fer l'al·legato pertinent, una persona que parla poc. Però realment, per favor, senyisquen a lo que és el punt de l'ordre del dia. Estem parlant de precs i preguntes sobre les juntes de govern local. Perquè el que li donem ara peu és que ara el senyor Mestre ens torni a respondre el mateix que antes. No, senyor Mestre. El mateix no, perquè n'hi ha coses noves que ha introduït el senyor Serafín. Però de qualsevol forma jo entenc que si en esta sessió, en esta secció del plenari, on la dinàmica és que es fan preguntes i nosaltres contestem, si ells ens saludixen, els regidors de l'oposició, aleshores els regidors del govern poden contestar, jo entenc que això és així, de la mateixa forma que conteste jo també podrà contestar el senyor Valentín, que també ha sigut al·ludit, entenc jo, no? Ha sigut al·ludit també sobre el tema de lo dels carrers, sí, sí, per el senyor Serafín. Correcte, correcte. Jo vaig a ser sintètic, perquè vostè, senyor... Senyor Mestre, conteste. Sí. Estic. Conteste, senyor Mestre. Estic en ello. Senyor Serafín, vostè sempre insistís en que les enquestes populars són un fracàs perquè no tenen la mateixa participació que la primera on se pregunta sobre els bous, on van participar 4.200 persones. Al mateix temps, vostè també critica que ja se fera, o sigui, no és que critique perquè no hi hagi participació, ni hi hagi participació o no hi hagi participació, vostè ho critica igual. Això és si plou perquè plou, si no plou perquè no plou. I si no és el que no m'agrada, perquè no és el que no m'agrada. I... per tant, per què se gasten aquests 2.000, 3.000, 5.000 euros, que n'hi haurà que fer el càlcul d'esta, exactament a quant deixit? Pues perquè estem generant nova cultura democràtica, que en aquest poble no s'ha fet mai democràcia directa. Ja està així de clar i de senzill. És una llàstima que en l'últim moment, a Xam, per imperatiu, diguem, de prudència legal, retirat la pregunta més sensible i més important, que potser haguera sigut en aquesta enquesta popular, que era el del tir arrossegament, però la prudència, com he explicat ja abans, indica que lo sensat era fer-ho per a la pròxima. Efectivament, com li he dit a vostè abans, se podia votar diverses vegades, però n'hi havia un control per telèfon, és a dir, tu podies votar per cada mòbil que tingueres. Bueno, i en una casa poden haver 4 mòbils, però clar, quan jo te demano el mòbil estàs delegant el teu vot en mi, perquè tu ja no podràs votar en el teu mòbil, correcte? Aleshores,
se podia, fins a cert punt, votar una o dues vegades. El que vostè diu d'anar pel carrer, rere del personal que s'hi queixi al carrer, a fer assistència de participació, és correcte, se podia votar buscant això és correcte. Però per això li he dit que no hem fet les preguntes sensibles. Lo torno a dir. I a mi no me preocupa, tenint en compte la massa de votació, que són 1.000 persones, que hi hagi alguna xicoteta de distorsió perquè queda diluïda estadísticament. No? I això està més o menys estudiat i no... I per últim, me pareix molt important que vostè, ahir, potser és que careix d'una informació que és important. En aquest ajuntament no s'explota ningú. Quan els joves de becaris de l'ajuntament tixen al carrer a fer l'assistència de participació, ixen un dissabte pel matí, ixen en unes condicions avantatjoses de compensació horària. Per cada hora que fan, ells després se poden compensar hora i mitja. I s'ho fan voluntàriament, home, claro, si se'ls ha de donar una compensació, i això ho fan de forma voluntària. Si no hi haguera hagut voluntaris, no ho haguerem fet. Com si haguerem buscat la vida d'altra forma, o haguerem contratat personal extern, no sé el que haguerem fet, no sé el que haguerem fet, serà fin. Però, des de luego, explotar en aquest ajuntament, te puc assegurar que no s'explota absolutament a ningú, ¿vale? Això que quede claríssim, perquè me pareix molt fort que vostè faça aquesta acusació. És greu. ¿Vale? I per acabar, és molt important assistir a la votació, perquè no sé si sap vostè que en les enquestes del CIS més del 80% de les persones estan dient que sí que volen més participació. A ningú se li obliga a participar quan va pel carrer i se li ofereix la possibilitat a ningú. El que sí està clar és que vivim en una societat en la qual si ens duen al mando de la televisió la possibilitat de votar, votem, però que la millor desplaçar-nos si no tenim un interès especial no ho fem, però si venen a nosaltres, aleshores sí que participem. És una obligació de l'Ajuntament facilitar la participació al màxim i per això se fa l'assistència a la participació en el carrer, que ha funcionat molt bé. Moltes gràcies. Sí, senyor Mateo. Sí, señor Serafín, desde el cariño, pero también desde la diferencia. Es decir, no puede acusar a este concejal de que no le ha trasladado toda la información y no pidió a los diferentes partidos políticos de la oposición que hiciesen propuestas con el objeto de poder llegar a un consenso. Lo que pasa es que, como igual se recoge en las propias actas, que lo que se pedía inicialmente era convocar la Junta de Portavoces, también hay que recordar que un miembro de la oposición planteó que no se iba a volver a reunir una junta de portavoces debido al incumplimiento del acuerdo que se había producido con la polémica que se había producido por parte del edificio. Por tanto, lo que se planteó en todo momento era llevarlo a la comisión. Y es en la comisión donde se lleva durante 3 veces. Comisión de junio de 2017, que lo recoge el acta, comisión de noviembre de 2017 y la de diciembre de 2017. ¿Qué solución se opta? Pues aquella que además recoge el trabajo de la recuperación y ese próximo libro que se quiere editar por parte de esta Concejalía de Cultura, que es la recuperación de la guía de carreras y de los nombres propios y autóctonos que tenía o en su momento siempre había tenido el pueblo de Silla. Y esa es la propuesta que se recoge en esas dos calles. Moltes gràcies. Jo sí que ho vull, jo també he sigut al·ludit, indirectament. Jo sí que ho vull dir que no vaig entrar en debat el per què aquest equip de govern se va reunir i va decidir una cosa o l'altra, perquè això queda en la Junta de Govern local i és en eixe ent on se té que discutir. Però sí que ho vull dir-li a vostè que estava més canxurres en Merines, si vostè ho sap, estava comparant el nou nom de Carmen Valero, que té tota la raó, sí. Vostè crec que ho ha dit en 3 ocasions, el regidor aquell va dir, el regidor aquell li varen dir, la biblioteca, disculpe, la biblioteca. Sí que vostè estava al·ludint a un nom que tenien que ficar nou i que varen dir que s'ajuntarien tots al voltant d'una taula i fins a que no quedaren tots d'acord li recriminarem això al senyor Fuster. Però no té absolutament res que veure una cosa amb l'altra. Estem parlant de 2 carrers que han agafat els topònims que existien anteriorment, han agafat els topònims que existien anteriorment i els han col·locat. És a dir, no s'han inventat ningú nom. No han ficat un nom nou, sinó que el carrer del Patí l'han ficat, el carrer de Maestro Rivera l'han ficat el carrer del Patí, que tot el món el coneix, exactament igual, d'acord? I després l'altre carrer, que és el de José María Pemán, l'han ficat el de Buenos Aires, el de Bonaire. És a dir, hem recuperat els noms anteriors. Vostè estava dient coses que no tenen res a veure. Era una veritat a mitges que és pitjor que una mentira. ¿Vale? No comparen coses que no són comparables. Per tant, jo crec que hem acabat ja el torn de precs i preguntes, com ensenya en el plenari.
primer punt de l'ordre del dia és el 3.1, calendari de festes locals 2019. Alguna pregunta al respecte? No? Votem directament? Vostè té una pregunta? Sí, senyor Navarro? Volem explicar el vot, cosa que fem quan toca aquest punt a tots els plenaris, i és que nosaltres continuarem votant en contra dels dies festius locals. Entenem que els dos en el moment actual no poden ser religiosos, que uno s'ha de treballar per fer-lo d'una altra manera a nivell local i que el de Sant Vicent Ferrer no té res que veure ni amb la identitat del nostre poble i que, per tant, el funcionariat de la casa pot decidir el que vulgui, però nosaltres estarem en desacord que s'imposi i se dia festiu a la resta del poble. Per tant, votarem en contra. Moltes gràcies. Passem al torn de votacions. Vots a favor? Vots en contra? Moltes gràcies. Si es pareix bé, senyors regidors i regidores, anem a tractar els tres punts següents en un, encara que després es votarem per separat. Estem parlant de la mateixa matèria econòmica i és el 3.2, 3.3 i 3.4. Destinació de romanent de tresoreria positiu, liquidació 2017, aprovació inicial de l'expedient modificació de crèdits per crèdits extraordinaris suplements expedient 3/2018 i reconeixement d'estat judicial de crèdit 2/2018 aprovació. Bé, alguna pregunta des de les intervencions? Sí, senyor Andrés, vol vostè explicar abans? Mira, senyor Andrés, anem a fer una cosa. Primer, heu llegit la interventora, després m'ho fa una xicoteta introducció el regidor competent i si aixina i tot no li queda clar algo, fa vostè la pregunta. Senyora interventora. Como consecuencia de la aprobación de la liquidación del presupuesto del 2017 por decreto 399/2018 de 27 de marzo, se obtuvo, y por destacar ahora en el sentido de los siguientes acuerdos, el remanente de tesorería para gastos generales positivo obtenido para el ayuntamiento de 967.665,15 euros y respecto al organismo autónomo 100.842,38 euros y la obtención de un superávit presupuestario consolidado de 2.284.570,94 euros, con lo que, de acuerdo con el destino que se ha de dar a dicho remanente de tesorería y de acuerdo con la normativa que les de aplicación, se somete a propuesta de acuerdo destinar dicho remanente por el importe consolidado de 1.068.507,53 euros a, en primer lugar, atender obligaciones pendientes de aplicar a presupuesto contabilizadas el 31 de diciembre del ejercicio anterior, por importe total de 491.824,81 euros, y por operaciones pendientes de aplicar y 206.639,89 euros por lo que se refiere a pagos pendientes de aplicar, en total 698.464,70 euros y por importe de 259.006,71 euros para cancelar el resto de obligaciones pendientes de pago con proveedores contabilizadas y aplicadas al cierre del ejercicio anterior. Como después de minorar ese 1.068.507,53 euros las OPAs y los pagos pendientes de aplicar y esos 259.000 de obligaciones contabilizadas pendientes de pago a la fecha y incumplimos el periodo medio de pago sin poder destinar a inversiones financieramente sostenibles, la última destino para completar ese 1.068.000 es destinarlo a amortizar operaciones de préstamos concertados por el ayuntamiento por importe de 111.036,12 euros que se propone se aplique al préstamo suscrito por este ayuntamiento mediante acuerdo de pleno de 28 de junio de 2016, por lo que, respecto a esta operación en particular, quedaría pendiente de amortizar a la fecha un importe de 239.984,78. Este destino del remanente se tendrá que aplicar, en todo caso, aplicado y pagado antes del 31 del 12 de este ejercicio.
Como consecuencia de este acuerdo, se derivan los dos expedientes que también se llevan a pleno. En primer lugar, el expediente de modificación de créditos por suplemento de créditos en las partidas a las que se refieren las operaciones pendientes de aplicar y los pagos pendientes de aplicar por el importe de 698.464,70. Que incluye también el destino a la amortización del préstamo que se ha aludido y, por último, el reconocimiento extrajudicial de créditos por la imputación de todas esas operaciones pendientes de aplicar y pagos pendientes al presupuesto correspondiente una vez se apruebe de forma definitiva el expediente de modificación de créditos. Muchas gracias, señora interventora. Señor regidor, explica usted un poquet per damunt. Sí, ho explicaré en un idioma més entendible que el tècnic, encara que l'interventor ho explica molt bé. Com bé sabem, hi hagi un remanent positiu de tesoreria d'un 1.100.000 euros en aquest pressupost 2017 i, per tant, en aquest remanent el que fem és netejar coses que tinguem pendents. En primer lloc, hi ha tres coses que es netegen, que són les OPEs que se porten arrastrant des d'algunes d'elles ja fa temps, que són les que pesen en el període mitjà de pagament, altres pagaments que estan pendents d'aplicar i factures que s'han quedat sense pagar perquè no tenim tesoreria per a fer-ho. Estos tres s'eliminen d'una tacada i encara sobra uns diners per a dues coses. Si tinguin el període mitjà de pagament, poder fer obres financerament sostenibles, com no és el cas, per amortitzar deute, que són els 111.000 euros que apliquem per a rebaixar aquest deute. Què té de bo i què té de mal? De bo té que quan un no ja pot dedicar-se a rebaixar deutes perquè té tot el resto de factures pendents, OPEs i demés amortitzat, que no pagat perquè tenim no està tot l'any per a pagar-ho, però realment ja pots pagar-ho, ja tens crèdit per a pagar-ho. Què té de mal? Pues que no tenint el premi mitjà de pagament no pots dedicar-ho, per exemple, a obres financerament sostenibles, que sempre venen bé en un poble, com pugui ser arreglar un carrer, arreglar qualsevol parc, qualsevol deficiència, i justament això, ara l'estratègia que tenim d'ací al final del pressupost és aquesta qüestió, arreglar-la, per a que quan apleguem al final de legislatura el pressupost tingui unes condicions òptimes, no sabem si estarà complint aquests paràmetres, perquè, clar, aquest millor d'euros n'hi ha que pagar-lo i fer-lo efectiu, però bé, això és la intenció que anava a fer. No? I en el moment que apregui el dia que un remanent de tesoreria pugui dedicar-se a pagar obres financerament sostenibles, vol dir que el poble en aquest aspecte està sanejat. No? No anem pel mal camí, però bé, encara ens queda un poquet perquè puguem aplegar a aquest estadi que és l'òptim per a tindre una economia totalment sanejada. Moltes gràcies. Abans de les intervencions, alguna pregunta? Sí, senyor Andrés. Sí, bueno, dir que després de les intervencions de l'àrea econòmica de forma tan tècnica, segurament el 50% dels televidents del poble que està mirant el pleno han apagat la tele, segur, perquè no s'han enterat de res. Jo crec que n'hi ha que ser un poc més directes, no?, a l'hora d'explicar-li al poble, perquè així nosaltres ja ho hem debatut, ho entenem més o menys, però el poble d'aquesta manera tan tècnica segur que no ho entén. El poble no té, vostè no té per què fer al poble tonto. Bueno, jo tinc, si vostè no ho entén és el seu problema. Vostè me quarta la libertad de expresión sempre que jo parle. Sempre que jo parle, vostè me quarta la libertad. Vostè no faig al poble tonto, el poble és molt listo. Per vale. Tant, deixa que la interventora i el senyor regidor facin la seva explicació i si el poble ho entendrà, si vostè no ho entén, el problema el té vostè. No, no. I ara li dic a vostè que faci la pregunta. Deixa de fer alegatos. Faci la pregunta directa, per favor. Però vostè té fijació de cada vegada que jo intervenc, de que tinc el meu temps d'intervenció, d'interrompir-me. Té eixa, no vol que jo intervinga, no vol que s'aclaren les coses que jo dic. Té eixa fijació. Molt bé, molt bé. Me pareix molt bé. Jo insistisc en el que he dit. I tinc una pregunta en la partida 34-22-2200, piscina coberta, energia elèctrica, que se deuen de pagar 61.714,64 €, però tenim al nostre favor un embargo en la piscina de 34.000 euros, crec que són. No podíem haver compensat aquesta quantitat i en més de pagar-li a la piscina 61.714 euros d'energia elèctrica, haver-se compensat aquests diners?
Tinc més preguntes. M'aneu contestant una per una, si voleu. Les seguís fent o me les contesteu? Després, la següent pregunta, per a poder argumentar part de la intervenció, era saber si els suplements de crèdit fan referència a factures de l'exercici que estem liquidant, vull dir, o són molt anteriors a l'exercici que estem liquidant. Totes aquestes factures de suplements de crèdit són de l'exercici que estem liquidant, que ens expliquen la inversió de 6.691 euros que vostès suplementen de crèdit per al desenvolupament rural i altres inversions. En què consisteix? Que ens expliquen urbanisme, terrenys i béns naturals, 21.700 euros, en què consisteix? És que... Jo puc preguntar sempre, o no? Sí, no, sí, les preguntes que vostè pot fer. Però anem a veure, sigui un poc més explícit. En què consisteix el què? Sí, diga, digueu tot. En què se gastem aquests diners? Però això no funciona així. Acabé vostè tota la pregunta, però és que... Però quanta fijació, vostè? No, no tinc fijació, però és que... Diguem, parlant de l'enquesta ciutadana, 50 minuts entre dos i vostè no ha interrompit per res. Li pareixia molt bé, però quan jo faig preguntes vostè té la fijació d'interrompir-me. Seguís que fent preguntes, per favor. Seguís que fent aquestes preguntes. És el meu dret i vostè me l'està llevant. Després li contestarem. Jo el que no vull és després dir-li que no sé contestar-li respecte conforme fa les preguntes. És el que intento dir-li. Vostè vol seguir fent les preguntes així? Faig les preguntes i ja li contestarem el que sapíem i ja està. No passa res, tranquil. En què gastem això? Vale, continue. Ja està, és tan difícil. Tenen així un suplement de crèdit per una quantitat. Pregunte en què van destinar aquests diners, en què se'ls anem a gastar o en què se'ls han gastat. I vostè em diu que és difícil aquesta pregunta, que no sap contestar-me-la. Total, és marejar les meves intervencions per a crear confusió cada vegada que jo intervinc. Però això ho porten vostès des del principi de legislatura fent. Ni ningú problema. I per què se deuen 38.000 euros o se tenen que pagar 38.000 euros en material d'oficina si suposadament això estava pressupostat i se fa una previsió i ara se té que suplementar de crèdit? Ja està, me pregunten si els pareix bé i si no, no. Ai, moltes gràcies. Senyor regidor, li contesta? Sí, claro, per supost. A veure, senyor Andrés, jo a lo millor no som molt bon comunicador, no? Però crec que parla clar. Parla clar, digue-li al poble que si podem pagar deute perquè tenim un superàvit, vol dir que les coses no van tan mal com anaven fa uns anys, van millor que l'any passat, que el passat, que el passat i que el passat. Crec que això és entendible per a tot el món. Per tant, claro, i després se descolga vostè i diu, vull que me digui la partida 15, 52, 22, 6, 29, claro, una partida que té 54.000 o 13.000 euros pot tindre perfectament imputades pues, 100 factures. En què se gasta? Què vol que tinguem? Totes les pendents i darrere? És impossible. Vaig allà i ho pregunta tranquil·lament. Per què? Pues perquè és el que fa tot el món normal. I si no pot anar, envia un correu electrònic, desglossa la factura d'aquests pagaments. I si no, se treu el compte general que el té vostè passat, junta aquestes factures i ja hi ve desglossat totes partida per partida. Per exemple, per què no se li compensa a la piscina el consum de gas? Doncs pues és molt senzill, ho explicaré molt fàcil perquè ho entenga vostè i el poble. Perquè la llum se compra a gas natural i el deute de la piscina és en l'adjudicatari que n'havia, que era Eulen. O sigui, no se pot compensar el deute de gas natural en el que ens deu Eulen, de calaix, de calaix. Jo crec que en segon de primària comencen a entendre aquestes coses. Però bueno, si vol, torna a explicar, tranquil·lament. ¿Vale? No se pot compensar a dues empreses diferents, no són deutes assimilables ni són iguals, per això no se pot compensar, si, ojalà poden compensar aquest aspecte, seria meravellós. De què és el suplement de crèdit? Pues mire, si després de 12 anys així o 11 no saps el que és un suplement, una OPA i un pago pendent d'aplicar, a lo millor no és el poble el que té un problema per entendre aquestes coses, és vostè. OPA, operació pendent d'aplicar, gastos que superen el que n'hi ha pressupostat, que no té crèdit i que n'ha implementat crèdit. Pots tindre-ho pagat o no pots tindre-ho pagat. Gastos pendents d'aplicar, PPA, ho fica així.
¿eh? En este. PPA. Gastos que necessiten aplicar-se al pressupost perquè n'hi ha que fer los bons. I suplements de crèdit. Gastos que no s'han pogut pagar perquè no hi havia diners efectius i que tens que pagar-los, augmentar les partides d'enguany perquè no es pagués l'any passat. Pagos a bancs en el que te sobra. Pues lo que te sobra, quan te pots gastar en el que tu vulguis, li tens que pagar a un banc, perquè n'hi ha una llei que diu aixina. Aixina de clara. Ho entès perfectament? Ixa és la solució i la resposta a tot. I si vostè pregunta una partida que pot tindre ser factures imputades, no li ho sé dir, perquè vaig a enganyar-lo. Si n'hi ha partides que tenen centenars de factures imputades. Claro, pues pregúnteles, demane un correu, diga, especifique mi seva factura. I perdone, sí que l'este, té el compte general on està especificat. Un totxo de 200 i pico fulles amb especificat. Que si l'ha passat en paper perquè pugui mirar-lo. Està. Bueno, moltes gràcies. Alguna pregunta més antes de passar a les intervencions? Intervencions, senyor Andrés? Alguna intervenció al respecte de tots els punts? Sí, senyor Navarro? Sí. Tot junt, no? Sí, ho ha dit abans. Vale. Ho ha dit abans. Després se votarà per separat, això sí. Sí, está claro. Bien, me recordaba este plenario del año pasado, prácticamente por estas mismas fechas, cuando ustedes traían también la misma modificación de créditos por el remanente de tesorería positivo. Del desglose del total de las facturas, de los movimientos, pues nos podríamos encontrar, haciendo números globales, ustedes van a hacer una modificación de presupuestos prácticamente del 7,5%. Si quitásemos seguramente facturas que ya están pagadas, que hay que reconocer y este tipo de cosas, podríamos estar hablando entre una modificación del presupuesto entre el 5 y el 6%, porque no tenemos la relación exacta de esa factura, con lo cual sí que hay un buen empaque aquí. Es curioso que podamos modificar esta tarde todo ese superávit que hemos tenido en gasto durante el año pasado sin partida presupuestaria, y por eso nosotros no entendíamos por qué había que subir el IBI si luego podíamos tener este tipo de remanentes tan positivos con los cuales no era necesario. Es decir, que hemos podido modificar el presupuesto, o lo van a poder modificar ustedes, en 900.000 euros, con lo cual quiere decir que ha habido, no le diré yo 900.000 de gasto extra en el año pasado, pero prácticamente, con lo cual subir el impuesto a los vecinos tampoco era muy necesario. De todas las partidas, ¿cuáles son aquellas que a nosotros nos llaman la atención y de las que ya alguna de ellas tuvimos debate el año pasado? Empezaré por abrir algunas en las que lógicamente no habría debate. Facturas que nos cobra la Diputación, que hay que pasarlas encima de la mesa, hay que reconocer su pago y ahí no hay ningún problema. Facturas que ya están pagadas y por lo tanto hay que reconocerlas y ya está. Facturas del listado que ustedes nos pasaron de que vienen del año 15 o 16, pues poco podemos debatir ahí, lógicamente si es un reconocimiento que se hace ahora y no se hizo en su momento. Respecto del resto, a nosotros sí hay algunas que nos llaman la atención. Por ejemplo, que cuotas de urbanización se paguen directamente con remanente de tesorería y no con PMS. Si eso nos llama la atención. No digamos que no se puede hacer y tal, pero bueno, nos llama la atención cuando hemos ido aprobando que a partir del PMS se pudiese hacer. Que la partida de fiestas la hayamos duplicado, porque hace poco aprobamos también una modificación de cerca de 40.000, ustedes plantean ahora otra de 50, con lo cual la partida de fiestas se nos ha ido prácticamente a 200.000 euros el año pasado. Claro, si no me dice usted la cantidad exacta, porque si hoy reconocemos 50, hace poco reconocíamos 42 y teníamos 120, 60, 160, es decir, que aún yo estoy seguro que nos pasamos. Y más cuando hay algunas facturas en fiestas, como arena o barreras y demás, que aparecen por otro concepto, con lo cual estaríamos hablando de que dinero para fiestas hay, con lo cual, lógicamente, si gastamos ahí, pues lógicamente sí que podríamos evitar, seguramente, subir otro tipo de impuestos a los vecinos. Tampoco entendemos que después de haber subido la partida de la Feria de San Sebastián casi a los 70.000 euros, pues tengamos déficit también en esa partida de la Feria de San Sebastián. Y le diremos alguna que nos llama poderosamente la atención, que es la edición de la Veu del País Valencià, entrevista al regidor Melero por 605 euros. La pregunta es que nos hagan una entrevista, cuesta 605 euros. No lo sé, está
aquí, me llama poderosamente la atención. Y luego, medios digitales, aquí, 605. Lógicamente, a lo que nosotros hemos... esperaríamos en algún momento el gasto excesivo en propaganda y publicidad que hacen ustedes. ¿Qué hacen ustedes? Que obliga a que luego seguramente algunas de las facturas que hay aquí, por ese tipo de gastos de las propias partidas anteriores, obligue a poner estos gastos. Porque hay unos gastos tremendos en propaganda y publicidad de este gobierno, cosa que no ha ocurrido nunca. Y eso también ustedes deberían de hacérselo o deberían de mirarlo un poco. Pero si hay alguna partida que también a nosotros nos sangra y que ya le discutíamos a usted el año pasado, era que los vecinos de Silla, con sus impuestos, no pueden pagar el VEDAD de caza. No pueden. El año pasado tuvimos un debate, ustedes y nosotros, por 25.000 euros, que era lo que el año pasado, en esta misma modificación, por estas fechas, ustedes hacían una modificación para pagar 25.000 euros al VEDAD. En cierta medida, a pesar de aquella bronca y nosotros éramos demagógicos, bueno, todas estas cosas que se dicen en el pleno a veces, pero había una especie de halo de reconocimiento de que aquello no volvería a pasar y de que lo que se trajese de la subasta del VEDAD, que pasa de los 130.000 euros también este año, pues tendría que ser suficiente para hacer sostenible económicamente, no de otra manera, pero bueno, económicamente, el VEDAD de caza de Silla. Y que el que quiera pegar tiros, pues que se los pague. Y que los vecinos del pueblo no tienen que pagar con sus impuestos el VEDAD o compensar el VEDAD. Si son tres puntos, añadamos unos cuantos minutos más, porque tampoco hay un debate de los anteriores. Por lo tanto, ahora nos volvemos a encontrar con que ustedes tienen una partida de para aquí de cerca de 15.000 y pico euros, 15.500 me parece, de nuevo para el VEDAD. La pregunta es, ¿por qué los vecinos de Silla, de nuestros impuestos, tenemos que pagar que la gente vaya a pegar tiros en la Lufera? ¿Por qué? Y más teniendo un área de bienestar animal y compañía, Si usted póngale los objetivos que quiera, yo me quedaré de bienestar animal, claro. Pero lo absurdo es, y ya el plenario pasado se lo planteábamos, si ustedes habían creado, creíamos nosotros que ustedes habían creado ese compromiso, de que la subasta si daba 130.000 euros, se gastaban 130.000 euros. Y que los vecinos de este pueblo, o por lo menos con los impuestos de los vecinos de este pueblo, no se iba a pagar la fiesta de otros, de pegar tiros en la Albufera. Porque además es una fiesta rica. Entonces, si fuese una fiesta pobre, a lo mejor nos lo podríamos plantear un poco entre todos. Pero ir a matar patos o lo que sea en la Albufera no era cuestión de que los vecinos lo pagasen. Pero es que además, no es que vaya aquí, es que ustedes ya han hecho transferencias de créditos también para la de caza, con otros 2.000 y pico euros que no hemos querido preguntárselo antes, por no alargar las preguntas de los decretos, y donde tenían también ya una transferencia de créditos por 2.000 euros. Alguna incluso del Consejo Local Agrario, para pagar el VEDAD. Y esta era de parques y jardines, es decir, que quitamos dinero de parques y jardines para invertirlos en pegar tiros, con impuestos de todos. Nosotros le decimos que no, que a eso no, que no vamos a estar por la labor y que en consecuencia le votaremos en contra. Muchas gracias, señor regidor. Sí. Sí, perdonar-li. Señor Simeón. Sentit el vot, no anem a entrar en detall i anem a ser repetitius en el mateix que ha dit el senyor Antonio. Podríem entrar a debatir moltes de les qüestions de les partides que n'hi ha. El més significatiu és un excedent dels 300.000 euros 312.000 euros per a ser més exactes del pressupost de l'any passat, que ja reconeguérem més de 40.000 euros a principi d'any. Entenem que potser a final d'any sempre poden haver factures que se queden fora de pressupost per urgències d'última hora, no anem a negar, podríem debatir-les potser l'excedent d'algunes partides. Anem a abstindre's, no anem a votar en contra, n'hi ha moltes en desacord, anem a abstindre's per la senzilla raó de que totes les empreses que han treballat, tot el món que vol treballar
después vol cobrar y por lo tanto votar en contra sería Isachen que ha treballat y ha presentado la factura al ayuntamiento no podría cobrar. Algunos sí que, como la Diputación de Valencia, que ellos fan como es banc, si tens diners en la cartilla, pues se cobra la cuota de amortización de préstamos del ayuntamiento, independientemente de que tengas partida presupuestaria o no, o en este caso la Diputación de Valencia, como gestionas tributos, pues independientemente de que tengas partida presupuestaria o no, pues se queda en els diners. Per lo tanto, con no volem entorpir la labor que han fet les empreses, s'abstindrem en este punto. Muchas gracias, señor regidor. Señor Cuenca. Gracias, señor alcalde. Esa es la clau, que per fi totes les empreses cobren. Y esa es la buena noticia. Y sobre el gasto se puede estar en desacuerdo. Suposo que eso es ideología, es política, uno puede estar de acuerdo en unas cosas y en otras. Yo sé que el señor Antonio Navarro no está de acuerdo en la festa, ni en las festas populares, ni en la festa de la casera, ni en otras historias. Yo estoy seguro de que si algún día ganas elecciones, pues fará dos charangues en la plaza y llevará el vedat y pues tan contentos, pues sí, pues perfecto. Pero claro, hay cosas que no son reales. Es decir, vos te digo que puchem el IBI del 2018, el 1,8, que son 3 euros, 4 euros per rebut, 5 euros, 6 euros, el que te la casa un poco más gran, una barbaridad, evidentemente, sí. Yo sé que eso algún IBI da muy mal, sí, es posible. Pero no te res que vore lo que ha pasado en el 2017. En absoluto. Y así hem estat passant OPEs de millones y millones y millones de euros, han pasado partidas sin aplicación de millones y millones de euros y han pasado, bueno, han tenido sin pagar millones y millones de euros porque no tenían liquidez para pagar. Y ahora que las cosas van bien, pues bueno, cada uno pues manifiesta lo seu. Me parece correcto. Yo me voy a quedar en la parte positiva de eso. Yo sé que a vostè no le agrada la política que estem fent y supongo que tiene una raó esencial, no es ideológica. Es como diría Rajoy, lo que es bueno para usted no es bueno para mí, lo que es malo para tal, y es aixina. Cuando a algú les cosas le van bien política, a algú le tiene que anar mal. Y a usted, señor Navarro, pues estas cosas pues le piquen, le dolen, porque se queda sin argumentos. Y la propaganda y tal, y no sé cuántos, y estas historias que vos te fa. Yo también puedo criticar esos gastos que vos te fe cuando estás en el gobierno y no estar de acuerdo. Porque yo en la vida me ficaría 4 sesos y me gastaría 50.000 euros, que vol que le diga. Pero eso a lo mejor, como no comunique bien, el señor Andrés no se entera de lo que le digo o no se entera el público. Si tuviera un asesor que me comunicara mejor, pues podría depender, ¿no? Pero eso son visiones, visiones que son respetables. Vos te va a hacer en ese momento. Porque va a poder hacer y ahora pues nosotros hacemos el que tenemos que hacer. Desde un año de elecciones. Y veremos quién tiene razón y cómo se afrontan estas cosas. Yo estoy contento del trabajo de este equipo de gobierno, del rigor en la gestión del presupuesto, porque no es una cosa de un regidor ni de la regidoría, es una cuestión de un gobierno que está conseguint en echantes contes y que estem molt propet de que sí ya entre en la normalidad presupuestaria después de tants anys y tants de patir, ¿no? Que es lo que merece el pueblo de Silla. Por tanto, partidas sin ser que le agraden, ni habrá multas. La de la casera, sé que a usted, pues, por un tema de convicción, no le agrada. Ho entenc. Pero antes pensemos que como siris de la profesor, por tradición, por etnografía, por lo que siga, seguí infento. No me esquina con una solución. Guanya usted las elecciones y lleva el siris, el vedat y les festes. I tan panxos. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Vol vostè, senyor Andrés, participar? Sí. L'únic que vull dir és que el motiu per el qual els comptes pareix que estiguen sanejant, si vagin millor, no s'apunten tants mèrits. És per la llei d'estabilitat pressupostària, és per la llei de regla de gasto i és per la llei de morositat. Perquè obliguen, no, a les administracions a portar una normativa específica i controlada trimestralment. I vostès pues, tenen que fer la feina que li manen i per això s'han quadrat els gastos. Ja ho va patir el Partit Popular la legislatura passada, incluït l'embargo del 50% dels tributs de l'Estat, i vostès segueixen en la mateixa línia, no tenen més remei. El que no poden fer és el que li dona la gana, tenen que fer el que li manen. I per això se sanegen els comptes principalment.
Muchas gracias. Señor Fuster, ¿vol participar? Señor Navarro. Pierde usted el tiempo, señor Iván, con su fijación. De verdad que no, que a mí me pone nervioso. Yo creo que están más nerviosos ustedes que nosotros, porque nuestra política es aspirar a donde nos coloquen. No tenemos aspiraciones más allá de estas. Por lo tanto, ningún problema. Donde nos coloque la gente, estaremos. Fíjese usted qué tranquilos. Y si vamos ganando amigos o enemigos en el camino, será porque vamos con nuestra verdad por delante, la nuestra, de siempre. Y su discursito de siempre, de picaíta, de cuatro asesores, 50.000 euros, explíquese usted al pueblo, de verdad, era el PSOE el que estaba gobernando, se lo explico yo a usted, el PSOE, con ustedes, nosotros, con ustedes, gobernando. Y mientras que yo mantengo la decencia y defiendo a su partido político, usted no la tiene. Ese es el problema. Que sí, no, ese es el problema, es decir, política. Usted me recrimina a mí y luego yo no puedo, a lo mejor no se ofenda por las palabras. Es decir, yo gobierno con el PSOE y no he tenido ningún problema. Y usted nunca me irá a hablar mal del PSOE en el tiempo de gobierno. Pensábamos que nos engañaban y no fuimos, punto. Usted me ha ido a mí a hablar mal en el plenario del Partido Socialista. Hablan ustedes peor, más del PSOE que yo. He salido ya a defender el PSOE, incluso que no gobierna antes que ustedes. Luego, allá ustedes. Historia. Ustedes han gobernado con un tráfuga. Eso es historia también política. Sí, esa es historia política también de este pueblo. Eso es lo único que ha dado ese paso. Eso no tiene valor político. Y nosotros hablamos de los puntos. Y usted siempre lleva el discurso al sentimiento. Pues si quiere hablamos de sentimientos, yo tampoco tengo ningún problema. Que en sentimientos también nosotros tenemos discurso. Pero del punto, que es lo que nos interesa. Nosotros no entendemos ciertas partidas y se las recriminamos. Cuando usted llegue al gobierno, quite los cirios, el vedat y las fiestas. Si es que no se trata de eso. No. Si nosotros llegamos al gobierno, quitaremos las velas, ¿sí? Porque el que quiera velas, que se las pague. Porque este es un estado aconfesional. Que ustedes tienen el discurso para el pueblo de al lado, pero en su pueblo se amarran por si pierden votos. A la iglesia que pague el IBI, pero a la de mi pueblo no. A la iglesia que no vaya no sé qué, pero en mi pueblo no. Claro, votos. Nosotros mantenemos el mismo discurso, hoy y hace 16 años, y lo seguiremos manteniendo. La religión, cada uno se la tiene que pagar, porque es una cuestión de fe. Y el ayuntamiento no tiene que pagar velas, aunque usted las pague siendo socialista, lo cual es una incongruencia total. ¿Vale? Vedat. Pues claro que nosotros no vamos a llevar el vedat, si es que no tenemos esa potestad. Pero lo que sí tendremos la potestad es de que de los impuestos de los vecinos de Silla no se pague un euro para el vedat. ¿Tendré yo derecho a exigir eso? ¿Que de los impuestos que pagan los vecinos de Silla no se vaya un euro a algo de ricos para pegar tiros? ¿Que a usted le parece bien? Pues me parece muy bien que al Partido Socialista le parezca bien. A mí no. Y como a mí me parece mal, lo criticaré hoy, mañana y cuando pueda. Y como tengo la oportunidad, porque tengo esta representación, lo haré. No lo llevaré, pero sí no pondré un duro de los vecinos para que otro se vaya a pegar tiros a la albufera. Fiestas. Lo que no se puede es criticar a los que se gastaban antes de 30.000 euros en fiestas y ustedes se las gastan. Con dinero de todos, sí. Claro, cuanto más dinero mejor, si no hay ningún problema, pero es necesario. A lo mejor hay otro tipo de necesidades, nosotros le criticamos que han pasado de 166 más 40 más 50. ¿Le parece mal? A nosotros nos parece una barbaridad. Nos parece una barbaridad. Entonces, le hemos puesto también que tienen gastos en telecomunicaciones por valor de 22.000 euros. Nos parece otra barbaridad, aparte de lo que estaba presupuestado, porque esto es superando el presupuesto que ya tenían. Y nosotros tendremos derecho a criticar eso. Le hemos dicho que algunas facturas no había debate. Estaban pagadas de diputación, venían de atrás, las facturas de la luz, era normal el reconocimiento. Y ya está, ¿dónde está el problema? ¿Le votamos en contra? Y lo votamos en contra. ¿Tenemos otras razones? Sí. ¿Que eso nos perjudica electoralmente? No se preocupe, si no estamos aquí para eso. Nosotros no tenemos dos caras, tenemos una, en fallas, en toros, en vedad, en tiro y arrastre, en la calle, una cara. Y con esa nos la jugamos. Muchas gracias, señor regidor. Señor Cuenca.
Gracias, señor alcalde. Mire, lo que no se puede es mentir diciendo que en fiestas nos gastamos 250.000 euros. Eso es falso. ¿Por qué? Porque el presupuesto reconoce, usted ha dicho, 160 más 40 más 50. Eso en mi pueblo son 250.000 euros. Eso es falso. ¿Vale? Eso es mentira. Y está la cuenta general para poder confirmarlo. Lo que pasa es que no la saca. Pero voy a centrar mi discurso en su concepto de dignidad, señor Navarro, ¿vale? Porque parece que usted, cuando hablamos del pasado, pues también se pone nerviosito. Yo le quiero recordar a usted, señor Navarro, que usted entró en este ayuntamiento de la mano del PSOE. No de este PSOE, del otro, del que echó este PSOE. Porque no estaba haciendo las cosas bien. Que usted pagaba cirios cuando estaba en el gobierno. Que usted, no poco, usted estuvo en el gobierno y pagó cirios. Pagaba Vedat cuando estaba en el gobierno y hacía toros cuando estaba en el gobierno y se cayó. ¿Pero por qué? Muy sencillo, porque con 50.000 euros para cuatro asesores, dame pan y llame tonto. Hasta que al final, pues como no se aguante ni usted, se largó y punto. Y entonces aquel PSOE, pues bueno, no ha hablado mal de él, no tal, pero en este PSOE no ha querido entrar, ¿verdad? Ni este compromiso, ni en esta sin democracia, ni este gobierno que es de izquierdas. Mucho más que aquel posiblemente. Mucho más que aquel y mucho más plural. Dijo que no, porque puso unas condiciones que no las puso en aquel momento. Por tanto, menos discursos y menos palabrería, porque usted todo lo que defiende, cuando pudo, no lo quitó. Lo hizo y lo aprobó. Y lo aprobó, usted sabrá por qué, o sí que lo sabemos. ¿De acuerdo? Por tanto, no hable de dignidad política. Yo no he gobernado con ultráfuga. Yo he quitado al partido que estaba gobernando con ultráfuga, que es muy diferente. Y nos costó electoralmente una situación complicada. Y aquí estamos otra vez. Aquí estamos. Un tiempo después, gobernando. Mejor o peor, dentro de un año lo sabremos. Dentro de un año lo sabremos, porque hay votaciones. Pero no venga con su discurso de palabrería, de que yo haría. Usted no hizo nada cuando gobernó. Nada más que poner la mano y poner los 50.000 euros que costaban sus cuatro asesores, porque le hacía falta. Y entonces no había accesibilidad en la Casa de la Cultura, que era la Casa Correos. No hacía falta, claro. ¿Para qué? Es ahora cuando hace falta, cuando está en el gobierno. No venga dando lecciones. Todos sabemos dónde venimos en este pueblo. Todos. Y usted no hizo nada cuando pudo de lo que está criticando ahora. Por tanto, lecciones a Salamanca, no en este plenario. Muchas gracias, señor rector, señor Cuenca. Bueno, s'ha acabat el d'ordre d'intervenció, s'anem a passar a les votacions. Crec que n'hi ha una modificació. ¿En quin dels tres punts, senyora interventora? Pues en realidad entre todos, porque es verdad que Antonio ha observado lo de las cuotas de urbanización y hay tres cuotas de urbanización. La del Alteró sí que no es PMS, los 10.022,16, esos de no es PMS. Y entonces eso sí que puede ir perfectamente aquí. Pero las dos del Alter, eso sí que es PMS, y mira, no de aquí, pero la verdad es que se pasó con toda la relación. Entonces, habrá que las dos suman 11.680,92 y eso es lo que se tiene que excluir de la relación. Y por tanto, lo que pasa es que en vez de amortizar operaciones financieras por 111.036,12, serán 122.717,04. Solamente quitar las dos facturas del Alter. La del Altero sí que puede ir perfectamente porque no es PMS. Ya llevarán esas dos, ya las llevaremos en otra modificación de créditos. Vale. Pueden modificar el voto ahora, ¿eh? Con esta. Bueno, el sentido del voto, si alguien quiere cambiarlo. Venga, va, un poquito de humor. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Perdón, habíamos dicho que íbamos a votar los tres puntos por separado. ¿Alguien de ustedes tiene previsto cambiar el voto en algún punto de todos? ¿Lo dejamos tal cual? ¿Os parece bien? Vale. Los tres puntos igual, señora secretaria. Pasamos al siguiente punto, que es el 3.5. Concesió, subvenció nominativa, músics locals per a despeses 2017. Aprovació. ¿Eso qué, señora interventora? A ver, esto es simplemente por acuerdo de pleno de 28 de noviembre de 2017 se van a conceder
se concedieron dos subvenciones nominativas a distintas personas físicas para hacer frente a la edición musical de CDs, que ahí se especificaban, que era una producción del año 2017. Por un error no se llevó a cabo el reconocimiento de la obligación con cargo al ejercicio del 2017. Sumaban entre las dos 1.877,92. Ambos beneficiarios han justificado debidamente y en plazo el gasto subvencionado y procede imputarlo con cargo al ejercicio presupuestario, reconociendo extrajudicialmente con cargo al presupuesto actual el importe concedido en acuerdo plenario, que se somete nuevamente a su consideración. ¿Alguna pregunta o pasen directamente a las votaciones? Sí, señor Fuster. Sí, intervenció. Bé, per dir un poc el sentit del vot, en aquest punt s'abstindrem, perquè, aunque és un mero tràmit, per un error, pareix ser que això tenia que haver estat en el 2017 i no s'ha fet, però el que sí que vull dir és que hi ha hagut un error, també se va fer en el 2017 de presses i corregudes per a poder subvencionar a aquestes dues empreses o autònoms per a poder fer els seus discos, els seus CDs, i enguany estem en juny perquè ens varen dir que se trauria com a concurs o traurien algo per a propostes per a poder subvencionar els músics locals. Encara no en fer res, estem ja a juny, que no passe com l'any passat, que de presses i corregudes, i a més de fer-ho de presses i corregudes, després enganyem i té que passar això que ha passat avui. Per tant, com veig que n'hi ha sí, un despropòsit d'errors, aunque el fons no és mal, el que ve són massa errors i massa corregudes per fer les coses. Per tant, s'abstindrem. Moltes gràcies. El deixa vostè per al final, si vol, senyor Valentín. Alguna pregunta, alguna intervenció? Senyor Valentín, conteste vostè, per favor. Bueno, yo creo que el único error que se ha comès es ha sigut un tema contable, pero el treball que s'està fent per part de la regidoria, en este cas és treballar de manera transversal en tots els músics de l'àmbit local que tenim, és de veres que la proposta, i esperem que pugui ser al final una convocatòria pública a la que puguen tindre tota una sèrie de criteris, però moltes vegades la realitat que tenim en l'àmbit local respon moltes vegades a necessitats puntuals i és en la que s'està treballant. Se va fer així en el 2017 a través d'unes subvencions nominatives a Ivan Bru i a August Llagus, i jo crec que inclús ells varen fer la justificació en el temps que corresponia, i és de veres que és un poquet, tenim que fer una autocrítica, que a data d'avui pues, encara tenim aquest procediment per així, però bueno, Des d'esta regidoria continuem treballant per a impulsar els músics de l'àmbit local, tant des del punt de vista de subvencions nominatives com també de donar espais per a poder, d'alguna manera, poder actuar en el nostre poble. Moltes gràcies, senyor regidor. Vos pareix bé que passem a votació? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies, senyors regidors i regidores. Passem a l'altre punt, al 3.6, proposta d'adscripció al circuit cultural valencià. Vol vostè explicar la proposta, senyor regidor? Bueno, també estem davant d'un formalisme en el que estem canviant la fórmula, a petició en este cas de la conselleria, de conveni, pues passem a una espècie de via de carta d'adscripció, no? Per tant, continuem en les mateixes modalitats. Ja en 2014 vam incorporar-se la modalitat de teatre, circ, dansa i també de cinema, i en el 2018 se vam incorporar a la modalitat de música. En aquest moment el que estem és canviar la modalitat de conveni a una inscripció. Moltíssimes gràcies per la seva explicació. Alguna pregunta al respecte? Sí, Andrés? Senyor Fuster? Sí, gràcies. Jo volia fer una pregunta, perquè llegint així el del circuit cultural, un dels requisits que ens indica és que se disposarà d'un teatre o espai escènic de propietat o gestió municipal, concretament el Teatre de la Plaça. El mes passat ens varen dir que el Teatre de la Plaça estava inhabilitat, que anaven a modificar les butaques, i per tant això no es pot complir.
no sé si això què ens implica, perquè així el que diu és que hem de tenir un teatre i després diu que hem de tenir un auditori o espai musical de propietat, que és el Carmen Valero, però així diu d'un teatre o espai, i específicament diu teatre de la plaça, i no el tenim, i no el tenim. Entonces, que ens expliquen què passa. Bueno, li ho vam explicar ja, li ho tornarà a explicar el senyor regidor. Jo, en serio, no entenc la pregunta, no? Perquè s'arreplega el teatre com a un espai més, val? Que formarà part de la nostra programació. El deber és que en aquest moment, per les obres, és un espai que no està obert, però és un espai que el que se mostra en aquesta proposta és que continuarà formant part de la programació de la regidoria de cultura, però que estigui tancat de manera temporal durant una sèrie de mesos no afecta. És a més, tenim un altre edifici que jo crec que és conegut per tots, no sé si en aquest cas per Ciutadans o no, però tenim el Carmen Valero. No, és que sorprèn la pregunta, pues, i al final ja diu, no, ja no sap uno què és el que s'està plantejant. Per tant, sap vostè que en aquest moment no s'està reduint la programació, sinó tot el contrari. Estem incrementant la programació en quantitat i en qualitat. I el que volem també és afegir a l'espai del Carmen Valero, de la Carmen Valero, l'espai que tenim en el teatre, però també adequar-lo a tota una sèrie de, pues, requisitos que d'alguna manera respondran a la nova programació. Moltes gràcies. Però, perdone, però no m'ha contestat. A part de veurem en el Carmen Valero diverses vegades, que han coincidit, no sé per què diu el que diu, no sé què vol dir, perquè han coincidit allí, per supost. Així diu, punt 2, coneixent els requisits mínims que han de tenir els ajuntaments i institucions públiques que vulguin adscriure's. Concretament, és de disposar d'un teatre espai, concretament el teatre de la plaça. És un requisit mínim. Llavors, el que dic, si enguany no anem a tindre-lo com a requisit mínim, que ho passen allà, d'acord, però així diu que el requisit mínim és teatre de la plaça. No es pot llevar d'aquest conveni, perquè estem enganyant en aquest conveni, és el que pregunta. I jo li torne a respondre que el teatre de la plaça continua seguint de la propietat de l'Ajuntament, per tant el tenim. O sea, i si volem continuem en la conversació de Besugo, però bueno, que al final, saps? Senyor Fuster. No sé ja més què dir. Senyor Fuster, el teatre de la plaça va seguir actiu. Ara estan en obres, calcula que per octubre o per ahir ja es podrà accedir, perquè hi haurà ascensor per accedir, el que passa és que anem a seguir millorant-lo, el que li estava dient el regidor, anem a ficar butaques noves, i anem a ficar un accés per a que pugui la gent també en mobilitat reduïda, pugui pujar aquestes escales que n'hi ha prèviament antes de pujar al teatre. Entonces, però el teatre l'anem a tindre, i diu requisit mínim, claro, és que tenim un màxim, que diu en Carmen Valero, tranquil, anem a poder fer obres de tot arreu. Bé, alguna pregunta, alguna intervenció? Passem a la votació. Val? Vots a favor? Estàvem en intervencions, però no passa res. Ah, sí? Vale, pues... Intervinga vostè, senyor Andrés. Gràcies. Jo per a donar el sentit del vot, no votarem a favor, perquè si aquesta proposta vinga de Compromís, pues, ho entendríem. Però que vinga del senyor comunista d'Esquerra Unida, pues no ho arribem a entendre. Nosaltres... És comunista o no? Senyor regidor, no ve del senyor... La qüestió és... Però igual hi ha una mala interpretació per la seva part. No ve de part de Valentí ni de part d'Esquerra Unida, ve de la Generalitat. És una modificació. Sí, perquè ell és el regidor de Cultura, ni més ni menys. Com si la volguera defensar Trini. Le he ofendido en algún momento llamándole el regidor comunista. Però que no la fa ell la norma, ni la modificació. ¿Qué le pasa a sus compañeros de gobierno? Andrés, lo que vull dirte és que no la fa ell. Ell la defensa perquè és el regidor de Cultura, ja està. Anava a demanar-li disculpes si l'havia ofès. ¿Te he ofendido? No, ¿verdad? Senyor Melero, per favor, està parlant el senyor regidor. Com me diuen vostès, siguen educats, tinguen educació. Senyor Melero, va. Senyor Andrés Vicent, continue, per favor. Guarden el turno de cada un. Senyor Andrés Vicent, després d'esta matització, continue, per favor. No intenten donar lliçons vostès quan fan pitjor que ningú. Senyor Andrés, va bé. A lo que anàvem, sí. Nosaltres pensem que, bueno, en aquests apunts d'aquests espectacles professionals, dos dels quals han de ser de dansa, total d'espectacles 7, hauran de ser de companyies valencianes. Pensem que se discrimina d'alguna manera
la oportunitat de altres companyies a que puguen accedir al mercat laboral, perquè al final és un mercat laboral, les persones desenvolupen la seva vida d'aquesta manera i se'ls quarta les possibilitats de que puguen optar, no, a aquest tipus de contrats. Nosaltres, pues, sí, estem a favor de que se fomente les empreses valencianes, tal, però es sentim dins d'una nació que és Espanya i per això no volem tancar-se en banda d'alguna manera i al final ser sectaris, no? Perquè pareix que la proposta sectaritza un poquet les possibilitats de les companyies de dansa, les companyies musicals i les companyies de teatre. Simplement dir això, dir que si es modificara i al final pues, seguirà el 50%, que el 50% foren companyies valencianes i el 50% podrien ser companyies de qualsevol altra comunitat del marc espanyol, pues estaríem a favor de la proposta, no? Tot i que no som molt aficionats al teatre i a les danses i demés, però podríem acceptar la proposta, però que un 70% com a mínim tinguin que ser companyies valencianes i no se donen oportunitats a companyies de l'estat espanyol, pues ens pareix un poquet sectari i podria arrossar l'agravi comparatiu, la discriminació a les demés comunitats del marc nacional. I això és la nostra... Moltíssimes gràcies per la seva intervenció, ha quedat clar el seu punt de vista. Vol vostè intervindre, senyor regidor, per acabar? Vostè també, senyor Fuster? Intervinga vostè, senyor Fuster, primer, abans. Sí. Aunque parega lo contrario o lo que están pensando vostès, vaig a votar-la a favor. Vaig a votar-la a favor i em pareix correcte el circuit este, però torne a dir, així es parla de requisits mínims. M'estan dient, fica el teatre, però tenim el Carmen Valero. Jo puc dir que n'hi ha que tindre un teatre, que diuen que és el de la plaça, que n'hi ha que tindre un auditori o espai musical, que és el Carmen Valero, que n'hi ha que disposar d'un cine o espai de projeccions, que és el Carmen Valero, vol dir que també se podia ficar que el teatre és el Carmen Valero, i estarien complint-ho, no tindria ningú problema, perquè ens ho van dir el mes passat, això va pa llarg el que el teatre estiga en marxa, perquè volen canviar les butaques, que volen fer-ho accessible, perquè aunque estiga l'ascensor després no podran entrar per dins, que n'hi ha que modificar moltes coses, ens ho va dir el senyor Melero el mes passat. Per tant, el que dic és que en vegades de Teatre de la Plaça no sé per què no hi ha ficat el Carmen Valero i seria perfecte. Tot el demés me pareix bé i per això vaig a votar a favor. Jo sols que ho ha especificat, ho ha preguntat i me ratifiquen això. Ja. Moltes gràcies. Senyor Mateo. Sí, senyor Juan. Anem a veure. Està el teatre perquè si d'alguna manera les obres que volem acometre estigueren acabades abans del 31 de desembre de 2018 i d'alguna manera volem programar algo, volem que estigui incorporat en el conveni. Si al final el teatre no està obert, no hi ha cap problema, però el teatre continua seguint propietat d'aquest ajuntament, per tant, continuem complint el requisit de tindre un teatre, perquè el teatre el tenia. I respecte a la seva pregunta, senyor Andrés, me sorprèn un poquet la seva reflexió, perquè vostè és el que sempre reclama a aquest ajuntament, a qualsevol govern, no d'ara, sinó d'abans també, que hem de contratar a gent del poble o a la gent autòctona nostra. Val? Així, l'únic que fem en aquest conveni és arreplegar un mínim d'actuacions que se fan en valencià. Però és que si vostè va a al desglose que nosaltres tenim, l'únic que se demana és que de la modalitat de teatre haurien de ser companyies valencianes. Val? Valencianes. Val? Per tant, si programem 20 actuacions teatrals, podrien tindre 13 actuacions que podrien ser de fora. I en aquest cas, en el nou edifici que nosaltres tenim i en el que anem a continuar programant, evidentment, moltes de les actuacions seran companyies de fora que d'alguna manera veuen en bons ulls la Carmen Valero. Per tant, va ser una part de la nostra programació, senyor Andrés. Moltes gràcies, senyor Andrés. Vindrà a ser una contradicció, potser, perquè si per una part s'ha aprovat un real decret de la llei de contratació del sector públic
en el qual s'incrementen les possibilitats i el contracte menor també deu de ser valorat de forma concursal, jo no sé ara com el circuit cultural valencià ordena i obliga a uns requisits d'este calat. Què passa? Que si se presenta, si fa una proposta a una empresa de fora de la Comunitat Valenciana, se'l té que discriminar. Jo estic per que primer els d'ací puguen optar a llocs de treball, als contrats, evidentment els d'ací. Quan parlo des d'ací dic Espanya. Claro. O que vostè discrimina al resto del país. Per a mi no. Per a mi no. Altra cosa diferent és el que van tractar el plenari passat, que era per atenció pública dins de la Comunitat Valenciana que tinguin que tindre coneixements de valencià, els funcionaris públics. Altra cosa era, i estaria a favor de que tinguera aquesta valoració dins de la bolsa. Això és diferent a el que estem parlant ara. Això és diferent. I quan diguem primeres de casa, jo no discrimine el que és de Cuenca, el que és de Teruel i el que és de València. Vostès, per lo vist, doncs en aquest aspecte sí que estan fent. Sí. Senyor Navarro. Senzillament per manifestar el vot donat l'embolic en el que estem liats. És a dir, se tracta d'un circuit valencià que fa la Conselleria de Cultura i Educació, que l'Institut Valencià de Cultura planteja una subvenció del 50% i que el nostre poble s'acull a les iniciatives en una sèrie d'obres del 50%. Pues, a favor. Moltes gràcies. Sí, senyor Melero. Señor Andrés, ¿se dedica usted a confundir al personal? Es una cosa que usted tiene per norma. Mire, en el tema de l'art, y en això, el tema de que usted trae de la contractación, si usted vol comprar un cuadro de Sorolla, ¿a quién le compra? ¿A Sorolla o al cosí de Sorolla? A Sorolla, ¿a que sí? Pues en el tema de les obres de teatre, si vostè vol contractar la comèdia dels errors de Shakespeare, pues haurà de contractar la comèdia dels errors de Shakespeare. I si aquesta proposta la porta una companyia valenciana en una determinada cartera, pues tindrà que contratar aquesta obra, perquè vostè vol programar aquesta obra. Evidentment, en el tema de la contractació, i això se ho tindrà que llegir perquè encara no s'ho ha llegit, no és el mateix contractar una obra de teatre que una tuerca. Per què? Perquè una tuerca vostè la pot comprar en qualsevol ferreteria, però un quadre de Sorolla no. Això és el que té. I això també està contemplat en la llei de contractes. Per tant, no confundisca el personal. No confundisca el personal. Perquè a més és una indústria que fins i tot en èpoques de crisi s'ha anat creixent, que és la indústria cultural. És una indústria que n'hi ha que cuidar. I això és el que fa la Generalitat Valenciana i això és el que fa este govern. Escriure's els paràmetres polítics que marca la Generalitat Valenciana. Una obra de teatre no és un tornillo. El tornillo el podem comprar en qualsevol puesto. Una obra de teatre la fan uns artistes que, si vostè vol veure'ls, són ixos, no uns altres. I això també se contempla en la llei de contractes. Llisca's els anexos de la llei de contractes i no compare tuerca, tornillo, en Sorolla. Moltes gràcies, senyor regidor. Sí, senyor Simeón. Per donar-li sentit al vot, votarem a favor de la proposta dins de les minudències tècniques o d'interpretació de la proposta que se puguin portar. Entenem perfectament la proposta i entenem perfectament que la Generalitat Valenciana pues, vulga col·laborar en el 50% a les empreses valencianes. Bé, facin les obres en valencià, en castellà o en anglès. Entonces,
jo entenc que el Ministeri de Cultura, pues, si la subvenció fora del Ministeri de Cultura, pues, subvencionar el 50% a qualsevol empresa d'Espanya, però els diners de la Generalitat Valenciana pues, se queden en les empreses valencianes. Per tant, l'Ajuntament podrà fer obres de tota Espanya, però la Generalitat entenc jo que sols subvencionarà les de les empreses valencianes. Per tant, estem a favor de la proposta i la reconeixem. Moltes gràcies. Per acabar, vostè, senyor Mateo? No? Vale, doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies, senyors regidors i regidores. Passem al 3.7, moció de grup de ciutadans referent a la creació d'un museu d'Esport Roig. Senyor Fuster, vol explicar vostè la moció? Moltes gràcies. Me vaig a llegir la moció i després ja passarem a explicar-la en els torns d'intervenció. L'edifici conegut com Casal del Parque, que porta parat i sense acabar des de fa més de 8 anys, la seva construcció mai es degué de fer, mai es tenia que haver produït, al igual que els altres dos edificis. Però l'anterior govern del PSOE no va escoltar a la resta de partits en el plenari i ho va aprovar per Junta Govern. Es gastà els diners del Plan Zapatero en tres locals, que en el nom de Cívicos Sociales eren realment tres casals per a tres falles de silla, tres locals que es quedaren a mitges i que deixaren tirades a tres falles, i que sols serviren per a gastar els diners del pla i enfrontar els veïns de silla. Els dos edificis menys problemàtics ja se'ls ha donat una utilitat, que ja coneguem, en ajudes de Diputació, que són la biblioteca i el nou casal jove. Però el tercer, en el que està en el parc de l'estació, segueix sense poder-se utilitzar. Cada vegada es deteriora més i els diners mal gastats s'estan convertint en diners tirats al FEM. El govern actual ha portat a consulta popular el seu ús o l'enderroc i no ha servit per a res. Han passat 26 mesos, s'han proposat idees, però ell segueix parat 26 mesos després. Un dels símbols més importants i emblemàtics de Silla és la dansa d'Esport Roig. En juliol del 2016, en este ple, per majoria absoluta de tots els partits es va aprovar es començar els tràmits per a que la dansa siguera declarada BIC, un bé d'interès cultural. L'edifici del parc, que actualment no té ús, seria el lloc perfecte per ubicar un museu dedicat a la dansa d'Esport Roig, a la seva història i al seu futur. Un edifici que també servirà per a utilitzar-lo com a la casa o local de l'Associació de la Dansa d'Esport Roig, on pogueren guardar la indumentària, reunir-se, assajar i poder ensenyar a les futures generacions. Un edifici que passarà a ser un o més dels edificis actuals dedicats a la cultura de Silla. Un edifici que estaria cuidat, aprofitat i que en el seu dia va ser una obra que va ficar en peu a molts veïns de Silla, que se van arreplegar firmes i n'hi hagué un rebombori ben gran, que ara s'aprofitarà i que no se tiraran els diners i que ens unirà a tot el poble. Per això proposem, primer, aprovar la terminació de l'edifici municipal ubicat en el parc de l'estació per utilitzar-lo com a museu de la dansa d'Esport Roig i local per a la seva associació. I segon, que s'utilitzi ajuda econòmica demanant-li a la Diputació o a la Conselleria per a sufragar la seva construcció. Bueno, tenim l'explicació de lo que és la moció. Alguna pregunta al respecte? Sí, senyor Andrés. Una pregunta. S'ha sol·licitat al càrrec un informe de legalitat per a poder utilitzar aquestes instal·lacions per a aquesta finalitat? Per la meva part no han demanat ningú informe perquè per part del govern ja han dit que sí que és legal i per això estan preguntant què fer en ell. El part del govern ha dit que és legal? Algú del govern ha dit que és legal això? Ningú ha dit que és legal? Ni hauria que demanar algun informe? Sí, no és legal perquè estan fent enquestes per construir coses ahí. Sí, però anem a veure. No tergiverses. Li ha fet una pregunta ben clara al senyor Andrés. S'ha demanat a vostè algun informe per a veure... Ja està, no s'ha demanat un informe, ja està. I el govern no li ha dit a vostè absolutament res al respecte. D'acord? Vale. Alguna pregunta més? Passem al torn d'intervenció, senyor Andrés. Sí, gràcies. Veig que és molt bona idea. La veritat, ja que tenim aquest local des de l'any 2009 paralitzat sense ningú tipus d'ús, pues seria una proposta bonica, no? Atractiva
per adornar, no, el parc de Silla i per a tindre un referent com és la dansa d'Esporroig reflexat en un local exclusiu per a ells. Però sí que li tinc que dir, sí que li tinc que dir que és vostè valent i persistent, perquè ha presentat ja 10 mocions o 12. Totes les hem aprovat per majoria i no li han materialitzat ni mitja. Ni mitja. Coses tan senzilles que vostè ha presentat en algunes de les mocions i que no tenien massa, però que bueno, que se podien portar endavant, s'han aprovat i se tenien que materialitzar, i ens ha servit d'exemple a quasi tots els membres de l'oposició per a no presentar-ne, perquè així passen dues coses, que quan presenta vostè l'oposició una moció, o bé te l'aproven i no te la materialitzen mai, o bé se l'apropien, si és molt bona, se l'apropien, s'apropien la teua moció i se la fan ells bona, la publiquen per 50 mitjans de comunicació i diuen, això ho presentarem nosaltres, ja ho teníem dins d'una altra proposta i te ho canvien, fan un xoc de trileros, els famosos trileros fan un xoc i és el que passa. Jo a vostè, pues, la veritat que li reconec la valentia de tornar a presentar una moció, una proposta bonica i atractiva per al poble com la que ha presentat, però és que li dona carnassa per a que després, si ho fan, ho veuen viable, ho faran ells i diran que ha sigut ell, intentaran borrar que la proposta la feu vostè. Jo li vaig a votar a favor, perquè és una proposta, una bona declaració de bones intencions cara a un patrimoni cultural com és el nostre, la dansa d'Esporroig, i d'ahir li votaré a favor, però bueno, volia dir-li això, que jo crec que ho dirà també vostè, i ara ho dirà segurament algun membre més de l'oposició. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció per part? Sí, senyor Valentí Mateo. Sí. Bien, señor Juan, yo no voy a decir que no sea acertada la propuesta de que este ayuntamiento tiene que tener en un sitio de referencia un lugar en el cual se reconozca la importancia de Esporroig, ¿no? Y yo creo que en esa misma línea estamos trabajando este equipo de gobierno, es decir, creo que es uno de los compromisos que adquirimos, no solamente el gobierno, sino también toda la oposición, creo que fue uno de los acuerdos por unanimidad, donde se adoptó el acuerdo de destinar una partida económica para trabajar, para presentar y trabajar por la declaración BIC de la danza del Esporroig, por tanto demostramos que realmente existe una unanimidad en cuanto a visibilizar y reconocer realmente lo que supone para el patrimonio de nuestro municipio. Pero también yo creo que sería de todos aceptar también que en este gobierno es la primera vez que se está adoptando políticas por visibilizar parte de ese patrimonio que nosotros tenemos. Hace poco se nos criticaba o se estaba preguntando si estamos contratando con una empresa de fuera, no, es una empresa con la que por primera vez vamos a tener un equipo para poder dirigir dentro de la Concejalía de Turismo nuestro patrimonio, como también supone el MARS, el museo que mucha gente desconocía que existía y empezamos a visibilizarlo a partir de la actuación que tenemos. Pues bien, yo creo que la propuesta que usted trae aquí, lo que tenemos que hacer es recogerla e integrarla en un museo en el cual se visibilice todo el patrimonio que el municipio de Silla tiene. Que a lo mejor el sitio más idóneo sea el único casal que en este momento queda por adecuar, yo sinceramente no comparto esa propuesta. Y no la comparto porque creo que es uno de los sitios que le pasaría algo muy similar a lo que año tras año le ha pasado al museo que teníamos detrás de la torre, que la mayoría de la gente de nuestro municipio desconocía que Silla tiene la joya que tiene al lado de la torre. Por tanto, creo que en su propuesta hay que recogerla con el compromiso no solamente del gobierno, sino de todos los partidos políticos por, de alguna manera, darle el sitio que de alguna manera se merece. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Mestre. Gracias, señor alcalde. Ahora, señor Fuster, la idea puede ser más o menos buena,
inclús podria ser molt bona. Jo el que lamente és que aquesta proposta no s'haguera fet en el moment de la primera enquesta popular, on, com vostè sap, perquè també ho recull en l'exposició inicial de la seva moció, se van recollir propostes per a consultar-ho a tot el veïnat de Silla i per a que se decidira l'ús d'aquest edifici, com també se va decidir l'ús del parc de l'Alteró. No només se va decidir en la primera enquesta popular, sinó que després se va ratificar en la segona enquesta popular per una qüestió que ja es vaig explicar en comissió informativa, que és un poc, a lo millor, complexa d'explicar, però és una qüestió de rigor lògic, en el sentit que si s'havia votat el mateix ús per als dos casals, si així en els dos en el mateix ús, a lo millor la majoria de la gent no volia que els dos foren per al mateix ús, no? Aleshores va ser una decisió de la regidoria de participació ser rigorosos en això i se va tornar a consultar. La ratificació va eixir per també molt poquet, per lo qual demostrava que sí que era necessari ratificar perquè no estava a lo millor tan clar. Si vostè, o qui siga, perquè la idea és bona i la podria haver aportat qualsevol veí del poble o veïna del poble, haguera fet aquesta proposta en el moment inicial, en el moment en què es van recollir aquestes propostes prèviament a l'enquesta popular, aleshores haguera entrat dins de la consulta que se li va fer prèvia, és a dir, un requeriment d'informe previ a l'arquitecte municipal a qui se li va dir, escolta, estos són els usos i de propostes dels veïns i veïnes del poble, i entre els quals estava pues, l'Enderroc, estava un coworking, estava el centre d'oci infantil juvenil, i tots ells l'arquitecte va fer un informe al respecte d'aquests usos i va dir que sí que eren viables aquests usos. Si s'haguera consultat en aquest moment sobre el tema del museu, pues a lo millor haguera dit sí o haguera dit no. Aquesta consulta se pot fer en qualsevol moment, però el que jo li vull dir a vostè és, quan ve així en aquesta proposta plenari i pretén que este plenari aprovi això, el que vostè està fent és el següent, o sigui, el que vostè està pretenent és el següent, que este ple passi per damunt de la sobirania popular expressada en l'enquesta popular, per dos vegades. I jo això com a regidor de participació entenc que és un gran error, perquè per dos vegades, per molt que se riga el senyor Serafín, no li veig la gràcia, Serafín, este poble en aquesta popular ha ratificat per dos vegades l'ús d'aquest edifici. De la mateixa forma que en l'edifici del parc de l'Alteró ja s'ha executat, que no s'ha executat encara l'ús que s'ha votat en la primera i segona enquesta popular sobre aquest edifici, no significa que no estiga en cartera i que no se vagi a abordar, perquè n'hi ha altres prioritats, perquè bueno, tenim recursos que tenim i no podem atacar tots els fronts al mateix temps. No? Aleshores el que entenem és que si aquesta proposta, que jo no dic que no fos la millor, pues, a lo millor, jo entenc que si vostè pretén que aquesta proposta tinga la legitimitat suficient com per a que s'aprova en aquest plenari, jo entenc que vostè hauria de dur un altre camí, i és el de juntar firmes populars, d'una enquesta popular i posar en qüestió aquest ús en una enquesta popular si és que en aquest moment encara el govern, ja siga nosaltres o el següent, o si estem nosaltres o si no estem nosaltres, hagi abordat aquesta obra definitivament en l'ús que varen demanar les enquestes populars. Jo entenc que d'aquesta forma hi hauria una legitimitat suficient com per a dir, escolteu, en aquest moment vam votar aquest ús, però ara és que la gent ha decidit canviar d'opinió en base a una iniciativa popular que demana que l'ús es canvie. I això seria sensat i raonable en termes de legitimitat democràtica. Però vindre a ser el plenari perquè el plenari vote en contra de lo que s'ha votat en aquesta popular, pues evidentment és anar contra la legitimitat democràtica. Per tant, l'ús, la proposta, a mi personalment no me pareix malament, de fet, perquè no podia ser la millor de totes, però va en contra del criteri popular. I jo li convido a vostè a que pues no sé, si considera que és la millor de les opcions, pues mobilitzi una enquesta popular, en els termes que l'article 14 del Reglament de Participació estableix. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, no entrarem nosaltres en temes de sobirania popular i perquè no hi hauria per a discutir tota la nit en quant a una enquesta i sobirania. Mira, nosaltres sí que ens alegrem cada vegada que hi ha una proposta d'utilització de lo que eren els casals. I s'alegrem de que la lluita que mantinguem al principi en solitari, en un plenari per a dues voltes, votant que no, a aquelles construccions i els problemes que ens acarrearen, i el portem a la honra, no hi sense cap problema en aquell moment, i ara tampoc, de que aquella lluita, a la que després se va sumar moltíssima gent i per tant és de tots a partir d'aquest moment, vagin donant poquet a poquet fruits i que, primer, nosaltres ens hem sigut sempre contraris, que una volta que estaven fets,
s'enderrocaren, ja que estaven ocupant l'espai i mai tornaria a ser com era, però que si se donara una utilitat pública. Uno va ser la biblioteca, es felicitarem, i felicitarem al regidor, veritat que xicoteta per les nostres aspiracions. Altra serà l'espai jove, es felicitarem de que allò se dedica a altra cosa, el que era previst en aquell moment, per tant, i és el que vostè planteja per a Museu d'Esport Roig, que el govern decidirà si sí o no. Nosaltres, des de fa molt de temps, sí que plantegem en el nostre poble la necessitat d'un museu, no te diguem etnològic, però bueno, pot ser de qualsevol manera, en el qual sí que hauria de replegar pues, diguem, tota la tradició cultural, i agrícola i humana del nostre poble per atendre-lo ahir. No ja perquè anem a tindre una oficina privada de turisme, sinó perquè creguem des de sempre que hauria d'estar aquest museu al nostre poble. I que donar cabuda a la Vera Llatina, al camp, al món del camp que va canviant, a la pròpia carxofa i, com no, Esport Roig. Més, segurament, indumentàries i coses que se podien anar afegint. Nosaltres, inclús en l'últim plenari, plantejaven que en lloc de dedicar-se a fer la Casa Blanca, doncs dedicar la Casa Blanca a fer el Museu Etnològic del nostre poble. Estem d'acord en l'aposta? Nosaltres, després de deliberar l'altre dia en el grup, anem a votar a favor. Per què? Perquè, mirem, és veritat que potser l'espai és reduït o potser no és el millor espai. Que el govern decidisca. L'aposta és bona. La proposta és bona i nosaltres la recolzem. Ens han comptat en nosaltres per a fer qualsevol altra ocupació del poble. Quan nosaltres se feien aquesta reflexió de per què no allà o en un altre lloc, se plantejava més, el govern ens ha plantejat a nosaltres, oposició, verds, si teníem que enderrocar això. Ens han plantejat a nosaltres el govern si la gent que treballava ahir tenia que irse a un lloc o a un altre. Ens ha plantejat el govern a nosaltres si la Venta Sant Roc és el lloc idoni per atendre allí l'àrea d'urbanisme. Ens ha plantejat a nosaltres el govern, ens ha plantejat aquestes coses el govern a nosaltres? No, l'ha fet i punt. Per tant, nosaltres no anem a restringir una proposta que vegem en positiu i que siga el govern el que el faci. Nosaltres la recolzarem. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyora Sánchez. Bona nit. És evident que no podem estar consultant tot allò que fem, perquè si no, no agilitzaríem. És també cert que tota proposta que puga fer l'oposició és benvinguda, estudiada i avaluada. A mi, des del grup Compromís, sí que estem d'acord en crear un museu etnogràfic o un museu de la festa o un museu del 6 d'agost on estiguin totes les tradicions recollides, siguin els porrots, la carxofa, la moma, les danses de la processó. Crec que és interessant la proposta que fa el grup Ciudadanos, crec que és necessària. Tenim els nostres dubtes grans en l'espai i el lloc, entre altres coses perquè és cert que farem aquesta primera consulta, l'espai Jove Alteró, que inaugurarem el dia 6 de juliol, va estar refrendada aquesta proposta per 1.338 persones. L'espai Infància o espai Jove del Parc de l'Estació va estar votada a favor per 1.256 persones. Ara com fem? Què li diguem a aquestes 1.256 persones? No anem a fer l'espai Infància, no anem a fer allà un espai Jove, anem a fer un museu. Ens poseu en una situació delicada perquè no és un tema. Jo he cridat per telèfon esta vesprada al regidor que presenta la ponència i la moció amb l'ànim que deixarà sobre la taula no la moció, sinó l'espai en concret del Parc de l'Estació. Entre altres coses perquè quan tu governa ha de decidir, però quan ja es pregunta prèviament a les persones què és el que volen, quina finalitat donarien, ara el que no podem fer és jugar a canviar-ho. Per tant, sí que li torne a demanar de manera pública, com ho he fet per telèfon esta vesprada al regidor Juan Fuster de Ciudadanos, si pot deixar en la moció única i exclusivament la creació del Museu de la Festa o del Museu del 6 d'agost o el Museu d'Esport Roig o el Museu de les Danses, com vulguem acordar el nom,
però que si no té inconvenient de que busquem una altra ubicació. Més que tot perquè seria una llàstima que aquesta moció no prosperara per una qüestió d'un espai físic que hem de buscar alternatives. Més que tot per tractar de satisfer o de donar resposta en dos a dos propostes que tenim ara sobre la taula. Una, que ja està refrendada en un sondeig popular el segon any de legislatura, en el 2016, i altra que ens ha arribat ara i que ens pareix, jo crec que a totes i a tots, excel·lent, per no dir-ho, tinc que felicitar-lo també per això i també demanar-li, si no li ho he fet en el moment de les preguntes, però sí que li vull tornar a preguntar de manera pública si amb l'ànim de que tots tinguem avui així una proposta amunt de la taula per consens, estaria vostè en disposició de retirar l'espai jove altero, l'espai jove del parc de l'estació com a proposta per a un museu, perquè realment en el nostre projecte de govern ja està l'espai jove parc de l'estació, publicat en diferents mitjans de comunicació, publicat en els partits polítics, en les nostres pàgines corporatives, en els nostres perfils personals, i la veritat és que nosaltres el que no podem fer és anar canviant el nostre programa. Tampoc entenc que la presència d'ací d'Esport Roig, pues, crec que és molt positiva. Jo sí que vull que sàpiguen que des del grup Compromís sí que estem oberts al diàleg, que tinguin en compte que sí que volem ser museu del 6 d'agost de la festa dels Porroig, però crec que el lloc o la ubicació podria impossibilitar que el consens que sí que tenim tots de la necessitat del museu se quedara sobre la taula i seria una llàstima. Jo no sé si després en el segon torn mos pot esclarir aquest tema Joan Fuster. Gràcies. Bueno. Sí, senyor Cuenca. El que passa és que volia dir-li al senyor Fuster si va prendre en consideració el que li ha dit la regidora ara per a canviar el que és. No, era per ja començar les actuacions d'una nova forma. Però bueno, pues continuem en el formato de ara. Gràcies, senyor alcalde. Bé, la idea és magnífica, evidentment, perquè la dansa Esport Roig és un Vic que tenim en este poble, susceptible de ser Vic perquè encara no ho és, però en tenim més, tenim la carxofa, tenim la processó del Crist, tenim un gran patrimoni etnogràfic que s'ha acumulat al llarg de la història, part d'ell està a la torre, part està guardat. Per tant, si comencem a repartir aquests patrimonis, aquests Vics que tenim en diferents museus, acabarem tenint 5 o 6 coses obertes i això serà molt difícil de gestionar, evidentment, perquè si a cada museu li ha que assignar una persona, un horari d'apertura i demés, serà inviable. Jo crec que la proposta ideal seria intentar concentrar tot en un lloc i dignificar-ho d'aquesta forma. Per què? Perquè no té sentit que si vols veure alguna cosa d'Esport Roig te'n vagis al parc, on hi haurà una persona de l'Ajuntament que tindrà que obrir, sabent les característiques de personal que tenim. Si vols veure un tema de carxofa, tindries que anar a altre lloc on estigui ubicat això. Si vols veure algo etnogràfic, tindries que vindre a la torre o a altra ubicació. Per tant, jo crec que turísticament el més recomanable i el més raonable és agrupar aquest tipus de coses. També aquest casal té un problema important, és que és el més menú de tots, jo que l'he vist per dins, però un museu i una zona d'assaig de l'Ans Esport Roig ve molt justetet. Primer que separar, no havia que fer algo especial i la veritat és que molt menut. I després té un altre problema molt gran, no té desaigüe fet, té algunes carències i per metro quadrat és el més car de fer. Per això s'ha deixat l'últim, per veure com queda l'altre i perquè este és molt més costós que qualsevol dels altres. Per tant, dedicar aquesta quantitat de diners que estarà entre 200 i 300 mil euros, 200 i 300 mil euros a un museu tan exclusiu i que no s'aprofita per més coses és una llàstima. Jo crec que la idea és molt bona, però no hi ha que ficar-la en valor un altre tipus de qüestions, perquè si l'any que ve venim a la proposta de declarar Vic la carxofa i buscar el museu, doncs estem escampant. Si després tenim un altre interès perquè declarem Vic el dia de la processó del Crist, tindrem que buscar altre lloc. I, per tant, l'òptim en aquestes coses és agrupar i fer-ho viable turísticament, culturalment i que sigui profitós. Per tant, també demana que se prengui en compte, que se pugui buscar i habilitar llocs que pugui replegar tot aquest tipus de patrimoni immaterial i patrimoni material, que també hi ha molt especial,
per tal de tindre-ho més a mà, no? I que este local, que té un ús ja decretat per 1.300 persones, acabi seguint el que és un consell, perquè si no defraudem a la gent. No sé què passaria si n'hi hagués una votació al respecte, perquè possiblement a lo millor la cosa canviara, però no sé, és una falta de rigor que unes persones te diguin que volen una cosa que a més és necessària perquè no n'hi ha cap espai per a infants i per a adolescents de primer cicle, de primer tal, i això és un bon lloc per a ells, tenen una escampada i de més. Però a un museu jo li veig moltes limitacions i pot acabar, doncs, com dia Valentí, no? Apartat, fora de les rutes normals i de més. Per tant, la idea és molt bona, el lloc no se pareix l'adequat i la inversió es pareix molt gran, no? N'hi ha que buscar altres alternatives. Moltes gràcies. Sí? Senyor Simeón. Gràcies, senyor alcalde. Bé, és una proposta molt bona, molt interessant per al Partit Popular. Pensem que potser podríem entrar en debat en el lloc, però veiem que és una bona manera d'iniciar aquest reconeixement que deuen de tindre totes les tradicions del nostre poble i en especial la dansa d'Esporroig. Nosaltres anem a recolzar la proposta. Les excuses o els motius que ens han donat des de Compromís i des de Sí en Democràcia no ens convencen, perquè així m'he notat que el ple que no és correcte que el ple se vote la sobirania popular de l'enquesta i votar en contra de la, no és correcte votar en contra de la legitimitat democràtica del poble. Bé, vostès precisament és el que feren en la primera històrica enquesta popular d'este poble, votar-se a la sobirania popular tal i com es va demostrar en el recompte de la votació del tema taurí. 1.700 persones, més de 1.700 persones votaren 8 dies de bous i 500 persones votaren 6 dies de bous. Per tant, que vostès volgueren aplicar un altre sistema de votació com el que s'ha fet de tota la vida per a modificar la voluntat popular del poble i aplicar les polítiques que vostès creuen que com a grups municipals deuen d'aplicar, no és excusa ara per a tombar la proposta de Ciudadanos. Entonces, vostès ja ho han fet una vegada, ho poden fer una altra vegada, per tant, no busquen l'excusa de l'enquesta popular. A lo millor podria estar, com bé ha dit el senyor Valentín, en l'entorn del museu, un museu que si vostès no han començat la vida antes del museu és perquè no han volgut, perquè el museu, final de la legislatura passada, s'acaba el museu en una dotació, una subvenció de 120.000 euros de la subvenció de Rural Ter per acabar, se dota de l'oficina de turisme, se dota un personal per a poder estar funcionant i vostès decidiren reubicar el personal de turisme i destinar-lo per a tres assumptes dins de l'Ajuntament. Per tant, si està començant ara a donar-li vida al museu és perquè vostès han estat 3 anys pensant que el museu tenia que estar tancat. Per tant, perquè personal i maquinari al 100% estava a disposició de l'equip de govern, així com ho va deixar el Partit Popular quan canvia el govern. Per tant, repetim, pot ser siga la millor o no siga la millor proposta, però pensem que és una proposta que reconeix la llavor en general del 6 d'agost i sobretot de la dansa d'Esporroig i per tant el nostre reconeixement i votarem a favor de la proposta. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Contestaré un poc a tots les seues intervencions. En primer lloc, al representant d'Espanya 2000, li tinc que donar la raó, clar, se presenten les coses i després no se fan. Però el que li puc dir és que no sé quan se farà, si després ho farà un altre, se farà la foto, però em dona igual.
les coses les presente perquè se facin. Si no estic en la foto, li diré la veritat, em dona igual. Senyor representant d'Esquerra Unida, ja li he dit abans que li felicitava per el meu error, pensant que era una empresa de Madrid i que era de Silla. Bueno, li ho he dit al senyor Ivan Cuenca. Que el local no és l'idóneo. Quin és? Quin és el local idóneo? Tenim un altre local en Silla? No. Tindríem que fer-lo nou. Tindríem que gastar-se molts més diners. Comentava que el març, el museu arqueològic que tenim, que no el se visita, que està ahí, que la gent no el coneix, és de veres. Ni se coneixia, ni pràcticament se coneix ara. Però això és la llavor que hem de tindre en el poble, des de l'Ajuntament, des dels polítics, que se conega. Se poden fer visites programades. Des del nostre grup n'han fet visites, més de 100 persones han passat per ahí per veure-ho. Gent que no era de Silla i gent de Silla. N'hi ha que promoure-ho, n'hi ha que manejar-se. Ara estem contratant personal per el tema que puguen la cultura de Silla ensenyar-la. Pues aprofitem-ho, aprofitem-ho. I si ahir no es veu, ho tenim al costat de l'Ajuntament, quin lloc serà el bo? Això està al costat, com que tampoc seria un mal lloc. Així, perdó, així en democràcia, li tinc que dir per lo de les enquestes, pues sí, que si 1.200 persones, més o menys, aproximadament, votaran a favor, i per què agarren la primera enquesta? Per què no agarren la segona? La segona enquesta votaran 614 persones i a favor el 51%, 51,95, 319. En la primera enquesta votaré 1.200, però realment estaven votant els bous. Quan tu no votes bous, vota la resta de preguntes. En la segona votaven 300 a favor. Vostè ha dit que potser el que ha de fer és, i literal, ha dit primer a replegar firmes i després ja s'ha decantat per fer una altra enquesta. Jo li dic quantes firmes vol. Si primer ha dit que replegui firmes, quantes firmes vol? Més de 300, més de 1.000? Més de? No, però per fer una enquesta. No, jo dic per tirar-ho a favor, perquè està dient que hi ha 300 persones en el poble que volen utilitzar-ho per el que vostès volen utilitzar-ho. Jo li dic que quantes més puc presentar, perquè la primera era 1.200 de 18.000 i pico habitants, però en l'altra votaren a favor 319 persones. Jo crec que tampoc és tan representatiu. Podem basar-nos en la tercera enquesta, en la que un documental de la dansa d'Esporroig ha guanyat per majoria. No tinc res més que dir al respecte. Si ahir se pregunta un altre tema, jo crec que el poble recolza el que és la dansa d'Esporroig. I és un bon camí fer un documental. És tot el que hi ha que intentar fer perquè es declare Vic. La intenció d'ací era molt bona quan se va fer en el seu moment, però a més n'hi ha que donar passos, n'hi ha que fer publicacions, n'hi ha que fer un documental, com se va fer ara, i fer moltes més coses. I esta pot ser una, perquè al final se pugui declarar Vic. És una bona iniciativa. Senyor Navarro, per lo del Museu Etnològic, m'agrada la idea, però com també han dit, és un lloc molt xicotet. Estem parlant que disposem de, segons els planos, per dins pot haver alguna cosa més, però uns 100 metres de museu, segons les estimacions que han fet, en 44 han deixat per a una sala d'assajos, se podria tot unir, si s'haguera etnològic i no s'haguera pas per roig, però després tindríem els asseus, el despatx i tal. Estem parlant de 150 metres. Jo li puc dir que estan mirant altres museus etnològics per l'Horta, en Almàssera, en Paiporta, Paterna, i el primer que veig és, en Almàssera, un antic matadero, en Paiporta, un antic ratxolar, en Paterna, un antic molí, en Aldaia, un edifici del segle XVI, tenen 400 i 800, fins a 3.300 metres, n'hi ha una, en un poble en Catalunya, en Esplugà. Vol dir que això, per etnològic, se queda molt, molt xicotet. Molt xicotet. Sí que li puc dir al senyor Cuenca, m'agrada la idea, estava dient que a lo millor podria ser per afegir, no a soles els porrots, la carxofa. Bé, si això me diuen, esmenem i que siga dels porrots i de la carxofa. En el que és la part de museu, jo li voto a favor, no n'hi ha problema, perquè l'espai és xicotet, però per aquestes dues coses, o tres, podria ser. Però el que sí que volem és que seguisca seguint un lloc per a la dansa dels pros, per a Esporroig, perquè puguin assajar, que puguin guardar el material i tinguin un lloc on estar. Després, a compromís, pues, ve un poc per el mateix, que tenen dubtes del lloc, de la superfície, pues, a on? Tenim un altre lloc en el poble, si me'n diu un altre lloc millor, jo canvio la moció immediatament. Però és molt fàcil dir, és que no mos pareix bé, però a on? La retire i la deixem en el limbo i ja veurem què passa.
quan hi ha que algun lloc, quan hi ha que 6.000 euros per a fer-ho, és que ja s'han gastat vora 200.000 en el lloc. Senyor regidor, passen ja mig minut, seria, sí, vaig acabant, per favor. Ja s'han gastat vora 200.000 i ara estaven dient que 200.000 més costaria, no ho sé, tindrien que dir els tècnics de l'Ajuntament, però és que si ho fem nou, ens costaria molt més. Moltes gràcies per la seva intervenció. Senyor Andrés. Sí. Me fa molta gràcia quan parlen vostès de legitimitat democràtica, quan estàvem parlant fa un moment de que havien sigut enquestes sin ningú tipus de control, on persones podien haver votat 5-6 vegades, on no se passava ningú tipus de carnet d'identitat, podien anar les persones... Claro. És que quan parlem de legitimitat democràtica, quan parlem hem de ser conseqüents en allò que diguem i fer una enquesta sèria i un control sobre les votacions sèries. Així mateixa, en la primera enquesta que vostè va fer, se va difundir un vídeo, per així per si, un o no, diversos vídeos, on fàcilment una persona podia votar 4, 5 i 6 vegades en la, sí, sí, en les seues enquestes populars. Per tant, no parten vostès de legitimitat democràtica. Per una part, en aquest exemple que he donat, que és claríssim, i després, quan sols voten 300 o 500 o 700 persones. El poble són 18.400. El poble és molt més que 700 persones. Legitimitat democràtica és quan diguem que 8.000, 9.000 persones, 10.000 persones han votat a favor d'algo i en contra. Això sí que és legítim democràticament, no? Perquè hi ha una majoria absoluta i una majoria sobre més de la meitat que decideix algo. Però el que vostès fan és pan de hoy, hambre para mañana. I sobre el que deia la senyora de Compromís, que no poden consultar tot el que fem. No? És que el que s'ha fet aquesta legislatura és que s'ha consultat només el que a vostès els han donat la gana per obtenir resultats que vostès han cregut convenient aplicant els mètodes que vostès creuen. Això és la realitat. I això no és democràcia, ni pluralitat, ni diversitat, ni és res. Això és autoritarisme i manipulació, directament. Xina és, sí, sí, sí. Xina és. I això és el Vox Populi que se diu per el poble sobre les enquestes populars i sobre moltes de les seues maneres d'actuar. Jo li ficaré un exemple. Mira, Picassent, que governa un govern socialista, un govern socialista que governa molts anys, en Picassent, que per el vist està fent-ho prou bé, té en l'entrada del poble una estàtua igual de gran que la que teníem així del Llaurador, que vostès havien compromès en ficar-la i ja han passat més de 3 anys de legislatura i no han posat res, doncs quan vostès entren, enfront de l'Ajuntament hi ha una estàtua, una recreació de la dansa del Garrot, crec que és allí en... dels Bastonoig, perdó, de la dansa dels Bastonoig, allí tenen una estàtua en tots els components, del número de components d'eixa dansa i una estàtua feta... Doncs, senyor regidor, vaig acabant ja la intervenció. Que la gent de Picassent deu de sentir un orgull enorme cada vegada que entra al poble, igual que els de Silla, pues, veguem en enveja sana que ells ho tenen i nosaltres no. Moltes gràcies, senyor regidor. Sí, minuciositant. Moltes gràcies. Senyor Mateo, vol intervindre vostè? Sí, bien, por contestar un poco, Juan, yo reconozco que realmente este municipio, este ayuntamiento, tiene que ir trabajando por consolidar de alguna manera al objeto de obtener el BIC, ¿no? De ir dotándolo de toda una serie de contenidos a la danza del porror. Yo creo que eso es lo primero que de alguna manera nos poníamos como reto en el trabajo que venimos haciendo y que contratábamos por primera vez con un equipo externo. Creo que también el que se pretende impulsar por primera vez una escuela municipal de la danza del porror, que así nos lo exigen, para que de alguna manera también tenga el reconocimiento de BIC, para que todas las normas y todas las posturas queden de alguna manera reguladas, yo creo que es el trabajo que tenemos que seguir, ¿no? Y en esa propuesta, ese museo creo que forma parte de ese marco en el cual nos tenemos que encontrar. Pero yo creo que, y en este espíritu donde sí que existe una unanimidad de hacer ese reconocimiento de la necesidad de que se trabaje por crear ese museo, yo le voy a hacer la propuesta de que los puntos se puedan votar por separado
y que podamos incluir un primer punto donde se pueda votar el que la necesidad de crear ese museo para la danza del porros y que luego estemos votando de manera separada lo que sería la ubicación. Lo digo porque, igual que la otra vez cuando sacábamos una fotografía donde el Pleno, por unanimidad, votaba a favor de trabajar por la declaración BIC, creo que también es importante que esa foto la podamos tener en el objeto de seguir reforzando, ¿no?, la obtención de ese bien de interés cultural. Yo creo que si usted recoge esa propuesta, podríamos, por un lado, estar reforzando el trabajo que venimos haciendo, en este caso, todo el consistorio, y luego poder estar debatiendo con respecto a la ubicación en concreto del museo. Moltes gràcies, senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. A veure, senyor Fuster, quan jo li he parlat de recollir firmes per a canviar el sentit de l'ús d'aquest edifici, li ho he dit en relació a l'article 14 del reglament de participació que estipula que en un mínim de 100 firmes la regidoria de participació podrà, durant aquesta popular, aquesta iniciativa popular. Val? Per aclarir-li-ho, no? Perquè pareix que vostè s'ha confós en això. Després, intentar denigrar l'opinió de 300 persones a favor en una votació de més de 600 persones me pareix un poc absurde, tenint en compte que 309 persones a favor són moltes més que 10, que en són així, vale? I són veïns. Qui participa qui vol en les enquestes populars, igual que en les votacions, a les eleccions generals, i qui no participa delega el resultat i a ningú, ningú va posar en dubte la legitimitat en la votació de la Constitució Europea quan la participació va ser del 30%, una abstenció enorme. I ningú va posar en dubte això, perquè qui s'absté delega i no li lleva legitimitat al resultat. No? I bueno, els arguments així en contra de les enquestes populars pues, són les de sempre. El senyor Serafín sempre fa el ridícul més estrepitós quan intenta dir que els resultats van a ser falsejats perquè o no entén o no vol entendre i repeteix de forma persistent la mentira o la seva ignorància, una de dos i no sé quina és pitjor, perquè potser es pensa que repetint la mentira mil vegades con Google potser aconseguís convencer algú, perquè vostè o no l'entén o mentix, però el sistema de votació no es pot explicar com vostè l'entén i és el millor sistema de votació avalat per la ciència politològica. Però bueno, no vaig a tornar a aquesta explicació que ja fa moltes vegades, però vostè sempre roda i volta, venen en les mateixes matraques. No? La sobirania popular en democràcia s'entén evidentment que la democràcia directa és molt més soberana i la representació, la democràcia representativa que nosaltres és la que així encarnem, és sempre una democràcia de segon grau. Per això la Constitució diu que representants, o sigui, que els ciutadans faran política a través de representants o bé directament. És a dir, representants en la mesura en què no puguen fer-ho directament, però en la mesura que poden fer-ho directament, evidentment això és molt superior. El senyor d'Espanya 2000 ha dit unes coses faltes de rigor impressionants. En esta enquesta popular no s'ha identificat els votants, però en les dues anteriors sí. I ha hagut un rigor absolut. I lo d'aquest vídeo que diu vostè que se podia votar és fals. Aquest vídeo el que feia era votar en el DNI d'altra persona, lo qual és una tonteria. Pues claro que podies votar en el DNI d'altra persona. Si ta mare et donava el DNI perquè votaràs per ella, pues claro que podies votar en el DNI d'altra persona. Però això ja ho tenen contemplat. Però això significa que la persona que te dona el seu DNI o li l'estàs robant i és delicte o te l'està deixant perquè votes per ella. Per tant, no n'hi ha absolutament ningú problema. I aquest vídeo era una fal·làcia, una mentira absoluta, per intentar distorsionar des de les fonts del Partit Popular. No és així, és una evidència. No? Per tant, també me pareix molt bé, sí, perquè va ser un vídeo que va vindre d'un militant del Partit Popular. Això és així, no estic dient ninguna mentira. Va, tu i jo, això és així. Perdó, senyor Simeón, conteste vostè quan li torne. Que estic dient, això és així, un militant del Partit Popular, que no sé si era del poble o no, però era un... Senyor Simeón, li podrà contestar vostè després? I ja ha acabat el seu temps, eh? Home, si me roben a mi els últims 20 segons, que són jo el millor tanquet... 10 segons. 10 segons. 10 segons. Bueno, mentre vostè m'interrompisca, jo necessitaré 10 segons més. 10 segons més, li dono. Vale, 10 segons més, senyor Andrés. Vale, moltes gràcies. Els 10 últims segons simplement per a reforçar un poc la idea que estava dient el senyor Valentín, que efectivament jo entenc, i també la senyora Raquel té raó, jo entenc que tots estem molt d'acord en que la proposta d'un museu, és a dir, que se reforci el Porroig en forma d'un museu, que estigui, és molt positiu, però que a lo millor estaria bé que el senyor Fuster canviara la localització, que dividirà les dues coses i que poden votar-les per separat. Me pareix una cosa molt sensata. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, per reiterar després de l'aldarull el nostre vot favorable a la proposta. Moltes gràcies per la seva brevetat, senyor Navarro. Senyora Raquel Sánchez. Sí.
Sí, no m'ha quedat clar. Finalment no retira lo de l'espai del casal de l'estació de la moció perquè puguem tindre un consens major i crear un museu de la dansa d'Esport Roig. Pues em sembla de veritat que és una pèrdua d'una oportunitat, jo crec, històrica, molt bona per al patrimoni cultural del nostre poble, de poder així arribar govern i oposició i ple de la corporació, tots i totes plegades a una decisió de consens, que és el que a la cultura li fa falta, el consens, i no el partidisme polític, que és el que avui estem mirant així en Ciudadanos, que no està buscant una proposta de consens, sinó de partidisme polític. I això és la diferència de la manera d'actuar. Mire, jo avui li podria fer una altra reflexió i dir-li que la seva moció està incompleta. Si vostè haver sigut sagaç i haver escoltat el que la gent diu en el carrer, sap quina és la prioritat per a la gent d'aquest poble en aquests moments respecte de la dansa d'Esport Roig? Possiblement tindre un museu en vida en el carrer de la dansa d'Esport Roig i tindre xiquets i xiquetes ballant la dansa d'Esport Roig, que això ara per ara no està. I ahí està la proposta del senyor Valentín, que la podia haver sumat i haver creat un museu en vida en el carrer de la dansa d'Esport Roig. A mi això sí que m'ho han proposat en les escoles, fent dansa d'Esport Roig en les escoles. I també m'han proposat molta gent que està interessada en que els xiquets i les xiquetes vagin a dansa d'Esport Roig. Per tant, crec que vostè el que hauria és, primer, tindre una visió més ampla de la cultura d'aquest poble i retirar l'espai del casal del parc com a espai per al museu. I després tractar de buscar aquest espai entre totes i tots amb la viabilitat possible. I abans, a banda, ha fet xirenissa moció la proposta del senyor Valentín, que és crear l'escola de la dansa d'Esport Roig per a tots els xiquets i xiquetes, perquè això sí que és una necessitat i sí que és una demanda de les famílies, inclús de les escoles d'aquest municipi. Aleshores, jo crec que està incompleta aquesta moció i, a banda, vostè, en aquest sentit, no ha volgut que aquesta nit així tinguem per unanimitat una aprovació en consens. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Cuenca. Bé, doncs és una estima no perdre un consens per a poder portar-les endavant. Només afegir una cosa. El segon punt diu que sol·licita ajuda econòmica a Diputació i Conselleria per sufragar la construcció, bueno, més que la construcció i l'equipament, no? Tinc que dir-li que l'any que ve... Sí, tinc que dir-li que l'any que ve la Diputació no té plan som perquè han ajuntat dos en un any, com solen fer en vespa electoral totes les diputacions que han passat fins ara, i que la Conselleria sufraga aquest tipus de coses el 50% sent en fons FEDER de desenvolupament sostenible per a turisme, el qual n'ha de ficar la meitat. L'any que ve possiblement no tinguem ni un duro per inversions. Ni un duro. I si no, quan vingui el pressupost, veurem. Si troba una subvenció alternativa, li ho agrairia moltíssim. Perquè és molt fàcil dir que ho paga la Conselleria, que ho paga la Diputació, i ja està. A lo millor tenen sort, estan vostè en algun dels dos llocs i poden dir-nos com. Moltes gràcies, senyor regidor. Gràcies, senyor Serafín. Bé, ignorant-nos vol fer creure vostè a tots els veïns i veïnes de Silla. La primera opció en el seu ridícul mètode, la primera opció que triaren els veïns d'este poble, 1.700 i pico persones, el pico de Garza, no de Teulai, va ser 8 dies de baus. Se fique vostè com se fique. I com a primera opció en la seva ridícula enquesta, varen ser 500 persones. I si vol, diga que és mentira el que estic dient. Com s'atreveix a dir-me que és mentira? Senyor mestre, no és una conversa. Com s'atreveix a dir que és mentira? Però si vostè va ser tan ignorant de publicar els resultats en el nom de les persones capaç i ficar el que cada persona votava, vas fer un... Sí, el recompte de vots vostè no el publica i no publica el resultat de cada persona. Este home, votar 8 dies de baus, la primera opció. En aquest cas no votaria al revés, ¿vale? Però he donat un mal exemple. Però jo votaria 8 dies de baus com a primera opció, 6 dies de baus com a segon, 4 dies de baus com a tercera i 2 dies de baus com a quarta. I això vostè va ser tan ignorant que ho va publicar?
I entonces s'agarra una fulla d'Excel, s'ordenen els resultats i els resultats com a primera opció dona més de 1.700 persones votaren com a primera opció 8 dies de bous i 500 persones votaren com a primera opció 6 dies de bous. Vostè diu que això és mentira? Che, che, que barbaritat. O sea, està enganyant al poble dient que és mentira. Està dient vostè que és mentira. Pues bé, bé. Hi ha una persona que li diu als veïns que això és mentira, doncs pues fies de vostè, fies d'ell. Però bé, bé, ara se'n recorden vostès de Santa Bàrbara quan trona, quan presenten des d'ací una proposta per a la dansa d'Esporrós, ja volien crear, després de 3 anys sense fer res per la dansa d'Esporrós, se'n recorden vostès de crear una escola, de l'associació que n'hi ha, com si no pintara si res, no sé. Entonces, senyora regidora, per favor, senyora regidora. Poca vergonya no, tinc molta vergonya. Vale. Senyora regidora, o sea, deixa intervindre al... Si me tinc que tragar insults per part de vostès... Vale. No és un insult, ha interrompit i ja està. Entonces, el problema és que no s'agrada que les diguin les veritats, i quan es diuen les veritats, pues, la manera de contestar és insultar, ignorant, poca vergonya, tot això. Però menys mal que està tot gravat i veuen que les intervencions dels meus companys de taula de l'oposició són molt respectuoses en comparació amb les de vostès, que l'únic que comporten són insults i enredros. Però bé, com bé han dit vostès antes, d'ací 11 mesos pues ja xufaran els veïns les coses. Bé, com no s'interessava que diguem tots els d'ací veritats, doncs ens tallen i perdem el fil. Tornar ja a remarcar el nostre compromís en la dansa d'Esporrós del nostre poble, en el patrimoni del nostre poble, i per tant votarem a favor la proposta. Vostès també tenen l'oportunitat de votar-la i com li fan les propostes de Ciudadanos, després fer el que es dona la gana. Per tant, no sé per què estan debatint. Voten a favor de la proposta, queden a favor de la dansa, queden bé en la dansa d'Esporrós i després fan el que es dona la gana, com fan sempre, i ja està. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster, acabe vostè el torn. Sí, gràcies. Lo primer, bueno, al senyor mestre li tinc que dir que 17 representants així no es poden comparar entre 100. Com a persones sí, però són 17 representants del poble, 17 que representem a tot el poble. Primer. Segon, li tinc que contestar a la portaveu de Compromís, que molt xula o molt d'això, que així canvie, que així faixa, que així el culpable. Així els culpables de no voler votar són vostès. Així són vostès. Així tinc jo la meva intervenció. No se fique paraules, la tenia escrita antes de que parlara vostè, però jo no tenia el torn i soc respectuós. Jo no parlo quan no me toca. I la meva intervenció era per dir-li que li agarrava la mà al senyor d'Esquerra Unida. Li agarrava la mà no deixant fora aquest local, però sí añadint-lo. Que per cert, no en tenen ninguno, però sí que trauré un punt de dir que està obert la ubicació. La ubicació que l'ha dit el senyor d'Esquerra Unida li ho accepta. I per què? Perquè no sóc un polític a l'ús com vostès són. Sí, sí, que és el que estava criticant. A veure si vostè... No, senyores, jo així... Senyors regidors, per favor. Poden callar, per favor? Vale. Està intervenint el senyor Juan Fuster. El que tenia escrit, que si siguera un polític, com diuen, pues votaria en contra de lo que està dient. I jo trauria la meva proposta i que me la voten tots en contra i que se retraten de cara al poble. Però jo el que vull és que la dansa d'Esporrós tingui un museu. I com ho vull, i me dona igual el tema polític, perquè el que vull és que la dansa d'Esporrós ho tinga, li accepte que se traga un punt per a que el lloc no estiga fixat en això, però que estigui incluït, perquè ja veurem què fan, perquè encara no ho han fet. Està, sí, n'hi ha 3 vots a favor, vale, 300. Que... Yes. Per tant, sí que l'agarre la proposta, perquè l'únic que vull és que tira avant. No per fer-me la foto després com se va fer en el seu moment. No, la foto me dona igual. L'únic que vull és que la proposta seguís cada davant i que quan passin un any o dos no tinguin que dir què ha passat en aquesta moció. Per tant, li accepte el d'això i anem a votar a favor del museu i a favor de tindre un local per a Esporrós. I també li tinc que contestar que diu que s'està ara creant, que n'hi ha que crear una escola, que n'hi ha no sé què. Ja està creat.
l'escola municipal de la dansa d'Esporroig ja està, no és ni proposar ninguna idea. A més, si diuen que no està, la proposen. Tenim que ficar-la nosaltres en este, en esta moció. Si ja està, no fa falta. I si no està, haver-ho presentat. Haver-ho presentat. Tenia que presentar-ho el primer any. En la primera enquesta tenien que haver presentat tot. Si ja no és el primer any, ja no se poden presentar mocions en este poble. Ja no se poden presentar més. Fiquem aquest punt i voten. Senyor Fuster, ja que vostè ha dut la proposta, diga vostè concretament quin punt anem a votar i com l'anem a votar. I la senyora secretària prendrà nota. Sí, senyor Valentín. ¿El té vostè ja preparat? Lo que le había planteado yo era incluir un primer punto que fuese aprobar la necesidad de crear un museo etnográfico dedicado a la danza del Esporroig. Ese sería el primer punto, ¿no? Y luego el siguiente sería... Sustituiría, y luego sería deduzco que sustituiría el primero. El que tú tienes incluido, donde pone la... Aprobar la terminación del edificio municipal... Y luego ese, no. Y luego ese punto. Luego ese Pero este otro. Punto no, sino sería que hay que definir el local, en cualquier local... Cualquier... Claro, si aquí digo que terminar el edificio municipal ubicado en el parque de la estación para bueno, o dejarlo lo que dicen para que lo voten en contra. Claro, de este. Decir, por no perder, es decir, el espíritu de tu propuesta, de que se mantenga ese primer punto y añadir este primero, donde primeramente se vota el tema de reconocer la necesidad del museo y luego pasar al siguiente punto de aprobar la terminación del edificio y así no se desvirtúa tampoco la propuesta que has planteado. Museo Danza de Esporroig y local para la Asociación de la Danza de Esporroig. Sí, sí, no, ese quedaría íntegro. Ese quedaría no, no, pero el primer punto. Vale, perfecto. Que sí. Sea también para la danza. Sí, no, si es solo como museo. Sí, señora regidora. Es que a mí no me queda claro. Finalmente va a posar que el museo se podría hacer. Disculpe si le he molestado, lo primero. ¿Se podría hacer el museo en el espai del Casal o en altres espais? ¿Vol dir això? Per sí. Lo que jo he entès de la seva intervenció, que no sé, sí. Que veig que no coincidís en el que planteja. En primer punt, crear el museu de la dansa d'Esporroig o el museu del 6 d'agost, com li vulguem dir. ¿Vale? En segon punt, estudiar els espais municipals, entre ells l'espai de l'Alteró, l'espai del Casal del Parc de l'Estació. Era així com volia? Sí, sí, sí. ¿Vale? Així la votaríem a favor. ¿Ha quedado claro, señora secretaria? ¿Vol fer vostè la pregunta? Mire, va a hacer la pregunta la señora secretaria y es lo que anem a votar. ¿D'acord? Això es lo que val. Lo que val es lo que proposa, bueno, lo que proposen entre tots, pero... Que la pregunta la hace la señora secretaria. El primer punto sería, como ha dicho Valentín, aprobar la necesidad de un museo etnográfico dedicado a la danza de Esporroig. Y local para... Sí. Y local para la... Sí, todo. Vale, ese sería el primer punto. ¿Y el segundo? Y el segundo... Estudiar la ubicación, entre ellos el Altero, ¿no? Altero. Estudiar la ubicación, incluidos el Parc de la Estación. Sí. El local del Parc de la Estación. Lo que pasa es que a mí ahí me genera un cert dubte, porque si diguem a estudiar, home, clar, si diguem a estudiar el local el de... se queda como está, ¿no? Si posem a estudiar el local del Parc de la Estación, a mí eso me genera lo que ya he explicado del conflicte en la legitimitat de la enquesta popular. Entonces, claro, yo ahí el que anime, porque no costará tanto a la Asociación de Danza d'Esporroig, es que igual está yo mantéisale la firme, una recogida de firmes para que se pregunten en qué está popular y pues tornen a preguntar en qué está popular, por ejemplo. Y no hay ningún problema, pero el problema es que si yo ahora aprobé una moción donde digo estudiar a eso, o sea, ese edificio como lloc, yo ya estoy asumiendo estudiar algo que va en contra de lo que dice la encuesta popular y ahí yo tengo un chico de problema lógico, ¿sabes lo que te voy a decir? Que es un matiz en realidad, vull dir, podrían simplemente posar estudiar on posar o ya está.
sense citar específicament el parc de l'estació, i si després fem aquesta recollida de firmes impulsada per l'associació d'Esport Roig i se fan aquesta popular i se canvia, doncs se canvia. Si se canvia, si al final se decideix, perquè d'ací a allí potser trobem un altre lloc o se proposa un altre lloc. Senyor Navarro. Sí, mira, el que no podem estar és pegant-li la volta a mitjanit ací. És a dir, i el que no pot fer tampoc el proponent és canviar el punt després d'haver parlat els demés. Per tant, el que s'ha de votar, senyor Juan Fuster, és el que vostè ha portat al plenari. I si vostè vol canviar, presenta una nova moció. Nosaltres votarem el que vostè ha portat i el votarem a favor. No podem estar, després de debatir els dos punts, esmenant el que vostè... No, no, senyor. Si el govern pot... Senyora secretària, és possible modificar una moció en un plenari per a agafar el consens, no, de la majoria? L'esmena és igual que una modificació. És el mateix que una modificació, l'esmena, i està esmenada. No és tant, mos haver evitat tot això, si s'haver modificat al principi, també és deberes. Si el que no se pot és acabar si un vostès, punt, a votar i si vostès no n'hi ha consens al respecte, se queda com està la moció i un altre dia se d'una altra moció. Hem estat 20 anys sense això, 30 anys, el mes que ve se torna d'una altra moció, se torna a escriure negre sobre blanc el que realment se vol i no este galimaties que estem fent així. Per tant, anem a votar la moció que ha dut el senyor Juan Fuster. D'acord? Perquè sí, no, perquè és aixina. És aixina, senyora regidora, és aixina. Ja ho va dir jo abans, quan vostè li ho ha proposat, senyora Raquel Sánchez, quan vostè li ho ha proposat, que encara no havien dut, encara no havíem un torn de paraula, li he dit, vostè vol canviar, vol modificar-la i esmenar-la i no, s'ha esperat al final. I això el que diu és el que està dient el senyor Navarro. Ja han tingut dos debats sobre una esmena en concret. Hem debatit sobre una esmena en concret. Si n'hi ha un regidor de tots que estem així que no està d'acord, és que té tota la raó. Senyora Raquel, és que té tota la raó. Té tota la raó, t'haurien d'haver-la canviat abans. I és aixina, senyora regidora, perquè ho han preguntat a més i s'han esperat al final. Bueno, pues se ha intentado que hubiese consenso, si no lo hay... No lo hay, no lo hay, no lo hay. No lo hay porque hay un señor, hay un concejal que no le parece bien y tiene toda la razón. Se ha debatido las dos veces sobre una enmienda en concreto, ¿vale? Una moción, perdón. ¿Y la podéis dar sobre la taula? ¿Si la refem en comisión informativa o algo? No vol, no vol deixar-la sobre la taula, senyora regidora. S'ha intentat per tots els camins. Vale, vots a favor de la moció? ¿Vots en contra de esta moción? Vale, muchas gracias. Anem a pasar al... Voleu, por favor, señor regidor, calmes un poquet. Señor regidor. Anem a pasar al último punto de orden del día. Señor regidor, señor Melero, por favor. Señor Melero, por favor. Señor Melero, tinga que usted te altura de mires. Aplíquela, por favor, ¿vale? Venga. Moció del grup presentada per Esbert referent a l'amortització de la plaça del lloc de treball de l'intendent principal de la policia local de Silla. Senyor Navarro. Señor Melero, por favor. Señor Melero. Señor Navarro, té vostè el torn de paraula, explica la seva moció, per favor. No, jo, perdó. Per favor, sigan serios, Si no es començarem ja a parlar d'altra manera. Té el torn de paraula el senyor regidor Antonio Navarro per presentar la seva moció. Bien, nosotros presentamos una propuesta para amortizar la plaza del intendente principal de Silla. En el pleno pasado le preguntábamos a usted cómo
todos los grupos políticos aquí representados. En legislaturas anteriores nos oponíamos y decíamos en privado y en público que no nos parecía bien que este pueblo con 18.000 habitantes tuviese una plaza de intendente principal, y puesto que el 6 de marzo se produce el cese del intendente por traslado a Valencia, no entendíamos por qué usted, a partir de ese momento, no iniciaba el proceso, los trámites para amortizar la plaza. Nos contestó que preguntase, que presentáramos una moción, y aquí está, y que así podíamos debatir el tema. Esa es la idea de la moción y de la presentación. ¿Por qué presentamos los verdes la moción para amortizar la plaza? Creemos que este pueblo de 18.000 habitantes no tiene por qué correr con un gasto de 18.000 habitantes, bueno, 16, 18, para efectos de intendente principal es lo mismo. No tiene la necesidad de tener ese puesto, ese lugar de trabajo, y que el erario público, los vecinos de este pueblo, tengamos que desembolsar 60.000 euros anuales para el mismo. El tener ese puesto en el escalafón supone que hay que reubicar también toda la plantilla, y por lo tanto no hay necesidad ni legal, puesto que este pueblo no llega al mínimo legal considerado para que se tenga, ni al número de policías, de agentes que debería de haber en la calle o que deberíamos de tener para tener ese intendente principal, ni creemos que las necesidades de este pueblo lo permita. Más al contrario, pensamos que esos 60.000 euros deberían de ir dedicados, nosotros hacemos la propuesta, para dentro de esa masa salarial que corresponde a la policía, a la cual nosotros no queremos tocar, para, dada la edad, la plantilla local que tenemos, el tratar de ir incorporando nuevas personas jóvenes a esa plantilla que la necesita. Nosotros somos de la época de menos policía y más diversión, por lo tanto, no es que vaya por ahí la moción, pero sí recordarle que este pueblo no tiene por qué hacer frente a ese desembolso ni nada. Y este plenario, lo que sí le pide, o lo que sí puede aprobar, no es para mañana, porque esto no es que lo apruebe el plenario y mañana se apruebe, sino lo que nosotros planteamos es que este plenario aprueba que se inicie el procedimiento tendente al cual esta plaza se amortice. ¿Para cuándo? Lógicamente pensamos que en estos meses que tenemos por delante no va a ocurrir, primero en parte porque estamos seguros de que ustedes ya tienen asignada la partida económica, si no la han gastado, la tendrán prevista para alguna cosa. Por lo tanto, sería tonto decirles que lo hagan ya. Pero sí plantear que si de aquí a diciembre, en los próximos presupuestos, para el año que viene, hay tiempo suficiente para que se reúna la mesa sectorial, la mesa sindical o las mesas que tengan que reunirse, para que en la próxima propuesta de presupuestos esa plaza ya esté amortizada. Esa es la idea. Y esa es la que le trasladamos a ustedes. ¿Alguna pregunta? Sí, señor Andrés. Sí, yo la faccio al señor Navarro y si no me la puedo contestar ahí, pues tendría que ser en tocas el regidor de Economía o la interventora. ¿Quién es la diferencia económica entre el jornal de intendente principal e intendente? Anexe de personal del pressupost. No sé dir-te ara quina serà més o menys, però en l'anexe de pressupost del 2018 amb la relació de plantilles està. Deu d'estar uns 15.000 euros, pot ser? Més o menys, amb un tavall. Sí, o no, igual no plega, però més o menys està per ahí. 10, 12, no sé exactament quant, però està per ahí. De tota manera, el pressupost que vos passem, el llibre este, l'anexe de personal està. A més, és la primera del... Senyor Navarro, crec que té ahí la quantitat. Sí, però per no acotar els datos exactos, però podria estar entre 10 i 15.000 euros, i així no la mojamos. Nos vamos a 12.000 i acertamos. Però el problema no és ese. El problema és que si usted tiene en el escalafón la figura del intendente principal, tiene que tener también en el escalafón la figura de intendente. Claro, con lo cual... no es la diferencia que hay entre uno y otro, es que si tiene el superior tiene que tener el anterior también, porque no puede haber vacíos en ese tipo de graduaciones. Por eso ni el pueblo necesita, por la cantidad de personas que somos, por impuestos, por costos, es decir, y que no es necesario. En un momento determinado se hizo lo que se hizo, todos en aquel momento en la oposición estábamos en desacuerdo, pero es que después
gobierno y desgobierno, todo el mundo está en desacuerdo con esa plaza. Invirtámoslos en agentes jóvenes que se incorporen a la plantilla y, en vez de un cargo, dos soldados. ¿Alguna pregunta más? ¿No? Un segonet. Bueno, el que vostè proposa avui no em pareix mal, però no és el que es fica si en esta proposta. Iniciar els tràmits oportuns i necessaris per a procedir al caràcter immediat de l'amortització. No. No, perquè el que sí que se pot fer, i és el que jo vull fer, i és el que li vaig comentar, nosaltres quan entrarem així volíem entrar i fer partícipes a tot el món, inclusive els sindicats d'esta casa. Per tant, el que jo em vaig comprometre, i me compromet així davant de tots, és que això se portarà a la mesa sectorial, se parlarà i se portarà a la mesa general i se parlarà. I després nosaltres, també, que tenim que dir els polítics, direm què és el que tenim que fer. Però no va néixer d'ací, que és el que jo li vaig comentar a vostè. Per tant, si vostè ho accepta, bé, si no ho accepta, jo me comprometo que ho vaig a fer, però sense provar-ho avui així per este foro o per aquests regidors i regidores. Es farà igual, però d'altra manera. Mire, cuando ustedes como gobierno han decidido tener un técnico de participación, no han ido a la mesa, sino que ustedes políticamente lo han planteado desde el equipo de gobierno y a la oposición no lo han hecho en presupuestos. Cuando ustedes han decidido un técnico de comunicación, lo han hecho directamente. No han venido al pleno ni han ido a la mesa, lo han hecho ustedes directamente y han ido a la mesa con su propuesta de creación de puestos de trabajo. Lo que nosotros tratamos es de que esa propuesta de amortización del pleno, de amortización de esa plaza, salga del pleno. No que venga de la mesa sectorial ni de ninguna mesa. A usted, de ninguna mesa sectorial y de ninguna mesa sindical, le ha venido la propuesta de tener ni técnico de comunicación, ni auxiliar administrativo, ni técnico de tal. No, es el gobierno el que hace y planifica la plantilla que este pueblo cree. No son los sindicatos que están en la administración, no es la mesa sectorial, no es ninguna de esas las que decide cuál es la plantilla que este pueblo necesita. Somos los políticos. Ustedes que están en el gobierno, que son mayoría, los que lo deciden. Nosotros votaremos a favor o en contra. En esto lo que hacemos es decirle, esta plaza, para los próximos presupuestos, amortícenla. No es beneficiosa para nuestro pueblo. Nuestros vecinos no tienen por qué pagar. No hace falta. En ninguna ley nos lo obliga. Por lo tanto, utilicen esa partida económica para tener más agentes de base, jóvenes, que usted conoce la plantilla mejor que yo. Y, por lo tanto, conocerá las necesidades mejor que yo. No necesitamos un intendente principal, sí necesitamos agentes de base. Lo hemos entendido, ha vuelto a explicarse otra vez. Bien, pues vale. ¿Alguna intervención? Señor Andrés. Sí, bueno, desde que entré a formar parte del consistori ya por el año 2007, en queixava de que si cada oficial deu tindre el seu càrrec un mínim de 5 agents, si ja en tenia dos i n'hi havia èpoques que en tenia tres. Teníem una carència important d'agents, d'agents que són els que finalment acaben pues, fent les patrulles i els horaris correctament. No? I ara ens trobem... La cosa no ha canviat molt des d'aquell entonces. Ara mateixa sí ja té tres agents per oficial. Per tant, la moció hauria d'haver anat més allà i completar-la. Que si ja tinga els agents que li correspon per oficial i que tinga els mandos que li correspon per agents. I que tinga els mandos que li correspon per habitants, que és el que vostè ha dit. Evidentment, així ja per habitants pues, no li correspon tindre un intendent principal i tot allò que implicaria tindre-lo. Arreglo llei. Després, vostè sap que la llei espanyola i les lleis d'organització pues, són tan flexibles i elàstiques en el nostre país que te permetis pues, fer pràcticament el que vulguis en cada moment i donar explicacions de lo que tenies que fer però no ho fas. A partir d'ahí és una situació en la qual un càrrec de la seguretat ciutadana es veu afectat i es pot veure afectada
la decisió que prenguem així es pot veure afectada en el desenvolupament final de la seguretat ciutadana del nostre poble. I és en algo en el que no tenim que jugar. Jo votaria a favor de tindre l'intendent principal sempre i quan agarrarà un compromís per part de l'equip de govern de que se va incrementar la plantilla d'agents de la policia local. Com aquest compromís no se va adquirir així, perquè no se va a adquirir el crear places de policies locals quan és realment de lo que se deuria crear places, pues ens posen a l'oposició en una tessitura prou difícil. Perquè des d'ací, des d'Espanya 2000, reconeguem la trajectòria de la persona que està ara mateix al càrrec del puesto d'intendent principal del poble, una trajectòria intachable, una dedicació al poble en molta intencionalitat, i a partir d'ahí pues, no sé fins a quin punt tenim dret de dir-li el que tu has fet fins al moment no t'ho has guanyat, tu no tens mèrit per a tindre aquest càrrec i pensem que deus d'anar darrere i no deus d'anar avant. I és de la manera que nosaltres plantegem la situació. No sé quin dret tenim a una persona que s'ha guanyat el seu puesto i s'ha guanyat ascendir, dir-li tu no vas ascendir. No sé en quin moment. Després, pues, si l'equip de govern, i ho dic ara i ho torno a repetir, té pensat mantindre el puesto d'intendent principal, nosaltres votaríem a favor sempre i quan hi haguera un compromís de que se va incrementar la plantilla i no en comissionats, sinó en agents que quan arriben al poble, s'instal·len així en el poble i puguen conèixer tot el que és la panoràmica i el dia a dia de la policia local, no que vinguin comissionats de servei i que decidisquen a l'any o als 8 mesos anar-se'n i tinguin que ensenyar a un altre agent a conèixer el que és el nostre territori. Per això, pues, estem ara mateix, jo crec que un poquet entre l'espasa i la paret, i a partir d'ahí, si l'equip de govern diu alguna cosa respecte del que jo propose, pues nosaltres pues definirem el vot. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Sí, senyor Simeón. No, jo no vaig a intervindre. Bé, ja... És que no parli ningú més del tema. Bé, és un tema que la legislatura passada, menys si hi ha democràcia que no tenia representació, tots els partits polítics, en modo intern, com han comentat, l'Ajuntament tenia una estructura piramidal que no era acorde a les necessitats del moment, que agarrarien i que s'amortitzarien, el convenient era amortitzar les places una vegada anaven jubilant-se els jefes, per tant, s'amortitza i ja està, la persona que ara ocuparia el cap de la policia local continuaria en el seu salari, no baixaria, cobraria el mateix, a lo millor en productivitat, per fer tasques a lo millor, la productivitat li toca un poc més, per tant, pensé que el voler mantindre una estructura piramidal que vostès, la legislatura passada, en l'oposició, han criticat, pues me pareix que quan un està a l'oposició diu unes coses i quan està en el govern té que aplicar-les també. Per tant, el que ha comentat el senyor Antonio Navarro no és que s'ahorrem 60.000 euros, és que són 56.000 euros de la nòmina, són 18.000 euros de la Seguretat Social i la productivitat que puga cobrar aquesta persona si continuem en la mateixa estructura piramidal. Per tant, estem lliberant de l'Ajuntament 80.000 euros per a poder invertir o bé en nous agents de policia o bé en altres partides com benestar, com inversions, que vostè mateix ha dit que per l'any que ve les inversions anaven a estar... Doncs ahí tenen 80.000 euros per a poder invertir en el nostre poble. Per tant, el que no pot ser és en l'oposició dir que l'estructura de l'Ajuntament de jefes està sobredimensionada i ara que tenen una oportunitat per a alliberar 80.000 euros
per a poder invertir vostès en coses en el nostre poble i en el benestar dels nostres veïns, que vostès ara no ho veixen bé, no ho entenc. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Ah, sí. Apreciació. Sí. Sí, a nosotros también nos llama muchísimo la atención cómo cuando se pasa de la oposición al gobierno aparece el silencio y en ciertos temas la mudez. Y me sorprende también, señor alcalde, que usted nos invite a nosotros, como si nos fuese a entrar miedo, a que presentáramos la moción para la amortización de la plaza y cuando está encima de la mesa, porque íbamos a hablar, todo silencio y se reduce a que hable la mesa sindical o la mesa sectorial o la mesa que sea. ¿Qué pasa? Que ustedes no tienen decisión política de qué plantilla de agentes municipales necesita este pueblo. Ustedes no tienen decisión política de si la inversión de 80.000 euros está bien hecha o no está bien. No tienen ustedes visión política. ¿Es a ustedes la mesa sectorial la que les va a hacer la RPT? ¿Los puestos de trabajo de este ayuntamiento los va a decidir la empresa privada que han contratado y luego la mesa sectorial cuando se las apruebe? ¿O la plantilla de este pueblo la hacemos los políticos que estamos sentados hoy aquí? ¿O mañana? ¿O pasado? Porque cuando ustedes han querido contratar a alguien, no han preguntado nada. Han ido y han contratado. Punto. Se han creado las bases que necesitaban y hacia adelante. Nosotros no discutimos las expectativas personales que tenga cada funcionario de la casa. No las discutimos. Tampoco le hemos dado esas expectativas personales a nadie. El que se las haya dado, que apechugue con lo que haya hecho. Nuestra posición desde hace muchos años, pública y privada, es que hay demasiado jodido general para tan poca tropa, en todos los niveles de la casa, en todo el funcionariado de la casa. Lo hemos dicho por activa y por pasiva. Demasiado general, demasiado alto cargo para tan poca tropa, sean funcionarios, auxiliares, obreros, policías, agentes en este caso. Bien, en este momento se presentaba esta opción, no que se presentara. Bueno, ha dado la casualidad. Bueno, pues hagámoslo. ¿Dónde está el problema? Yo no mato expectativas de nadie. Es un puesto. La persona que está desempeñando las labores ahora mismo es intendente y tiene sus funciones, su trabajo y demás. Ocupará provisionalmente el cargo mientras este plenario, este ayuntamiento, este gobierno decida que ese cargo está, que ese puesto de trabajo está. Lo que no le pueden pedir a los ciudadanos es que subida de impuestos, apretemos, no tenemos para, y ustedes sí tienen para altos cargos. Pues entonces, no podemos ir con un discurso y con el otro. Si no, nosotros, ya le aseguro, que se lo sacaremos diariamente a la calle, de que si hay dinero para unas cosas y para otras no. Entonces, las expectativas personales nosotros no las damos. Creemos que es el momento, y no ahora, porque lógicamente estamos a la mitad de año que estamos y entendemos, como ustedes pueden llevar los presupuestos, se lo hemos dicho al principio, pero sí entendemos que la propuesta que debe de salir es que a esa mesa sectorial, a esa mesa sindical, a esa plantilla que se está haciendo, ustedes, nosotros, al plenario, le traslade de la idea de que la plantilla de la Policía Municipal de nuestro pueblo tiene que ser de otra manera. Y ya está. Y en eso ni ofendemos ni molestamos a nadie. Hacemos pueblo. ¿Alguna otra intervención? Andrés, usted, tú, Raquel. Volia fer un matís, una observació sobre la darrera plaça que va amortitzar este plenari sense fonament jurídic. Jo crec que ara estem en un bon moment per estudiar totes les places de l'Ajuntament de Silla. Està clar que la decisió política s'ha de prendre en algun moment, però sempre ha d'estar fonamentada amb un estudi objectiu. En aquests moments tenim una consultora que està estudiant plaça per plaça tot l'estaf municipal, àrea per àrea, funcionari per funcionari, tant en retribucions com en aquelles tasques que realitza i, evidentment, també estudiarà el cos de la policia local. Entre altres coses, perquè l'abogada de la dona que va amortitzar el senyor Serafí li ha costat a aquest ajuntament 72.000 euros a final de la correguda. Per què? Per no tindre fonamentació. Per tant, no anem a caure en el mateix error que el senyor Serafí va caure a amortitzar l'abogada de la dona. Quan tinga més estudi jurídic, li aprovarem aquesta moció i totes les que siguin necessàries, però el primer és
la consultora que està contratada per estudiar la plantilla de l'Ajuntament, que es fonamente plaça per plaça, atribució per atribució, competència per competència, i que siguin tècnics externs els que avaluen lloc per lloc i les necessitats que tenim en aquests moments. Per tant, no anem a tornar a repetir un error com l'amortització de la plaça de l'abogada de la dona, que ha costat a este poble 72.000 euros. Per això el grup municipal Compromís en este punt votarà en contra. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Simeón. Gràcies per recordar-me que des de la sentència actes de la seva regidoria també influirem per a... o del govern també influirem en la sentència. Jo també estic en contacte en els abogats. Sé el que passa també per a que el jutge li donarà la raó a l'abogada de la dona. O sigui, no me tira a mi de la llengua també. Bé, i tornant al punt, tenen una ocasió tremenda. Vostès li han tirat la culpa a funcionaris de l'augment de l'IPC de l'1,8 perquè n'hi havia que pagar-li la nòmina i l'augment de la nòmina dels treballadors, havia que augmentar-li a Béns i Libi en 80.000 euros i precisament és la plaça que vostès avui no volen amortitzar. Doncs ahí tenen vostès, sempre tirant-li la culpa al funcionariat de tot, pues en aquest cas tenen una raó per no tirar-li la culpa al funcionariat quan vostè augmenten els impostos. Després, i el problema és que a mi m'agrada la memòria, el pressupost de vostès li dedica el 52% al personal sense el conservatori. I precisament la legislatura passada, així tinc una pamfleta que tornaren vostès a ficar al funcionariat d'aquest poble de volta i mitja, que dia que el pressupost nos ahoga. El pressupost total de l'Ajuntament, 12,5 milions d'euros, pressupost actual destinat al pago de nòmines, 6,5 milions. Pues bé, sí, ja gasta el 52%, el mateix barem en personal, però realment vostès gasten 6.780.000 euros i nosaltres, criticant-nos a nosaltres, gastàvem 6,5 milions. O sigui que vostès, el pressupost que vostès criticaven la legislatura passada, en esta el superen. No obstant això, així tinc una carta que li enviaren vostès a les associacions de cíviques del poble, en el qual diu: "Para entrar en detalle, me atrevo a deciros que el modelo actual de estructura jerárquica y organizativa de nuestro pueblo está obsoleto, un modelo caduco por el presupuesto que empleamos para el capítulo 1 del personal municipal. Está sobredimensionado en comparación con otros ayuntamientos, un porcentaje que el gobierno del Partido Popular, que lidera Serafín Simeón, debería de bajar". Ya han visto ustedes que no han bajado ni un punto, hasta llegar a la media del 37%. Nuestra propuesta pasaría por reducir en 2 años esta partida presupuestaria, reorganizando la actual plantilla, resolviendo contratos eventuales, amortizando plazas que en este momento carecen de utilidad y que se han vuelto obsoletas. Això es porta la firma de vostè, senyor alcalde. Això porta la firma de vostè. Per lo tant, vostè no ha pogut dir més clar... Han passat ja els 3 minuts, l'he deixat que acabarà de llegir, però bueno... L'he deixat que acabarà de llegir i tot, eh? En el seu dia. Per tant, no m'invente res. Ja veu que no m'invente res. Tinc molta documentació. Per si vostè també diu que això és mentira. En la firma i tot el senyor alcalde. Senyor Navarro... Tenen una oportunitat de complir el que vostès presentaren a la ciutadania... S'ha complit tot. I el que vostès li tiraren a Sions al poble. S'ha complit tot. Un dia parlarem d'això. Un dia parlarem d'això. El pressupost no s'ha... Senyor Navarro... Bé, votarem a favor, senyor Navarro. ¿Qué fácil es preparar oposiciones para operarios y tirarlos a la calle con 55 años? ¿Qué fácil lo tienen ustedes? Ahí no hay remordimientos, no hay nada. Y qué complicado lo tienen para eliminar una plaza inútil que no sirve para este pueblo más que para que nos cueste 80.000 euros. Ahora resulta que necesitan ustedes un informe jurídico. ¿Y por qué no lo han pedido? ¿Informe jurídico de qué? ¿De una plaza, de un puesto de trabajo que no tiene nadie? ¿De un puesto de trabajo que hasta final de año ya han consumido ustedes el dinero? ¿Un informe jurídico que les dice que pueden amortizarla cuando quieran, porque no hay nadie? ¿Qué informe jurídico? Se esconderán detrás de las excusas que quieran.
es verdad que llegamos para defender a la clase baja y desde luego se están colmando de gloria, ¿eh? Los altos cargos siempre tienen el apoyo del gobierno. Yo espero que les... Sí, sí, yo espero que se lo expliquen. Nosotros se lo explicaremos a los ciudadanos, ya que hablan ustedes tantos de transparencia, participación, información, nosotros se lo explicaremos. ¿Para qué necesitan ustedes tener un intendente principal? 80.000 euros. ¿Y por qué tienen que pagar impuestos a nuestros vecinos? Para que ustedes mantengan a lo mejor sus caprichos. Cosa que cuando están en la oposición niegan y cuando llegan al gobierno callan. ¿Por qué? Se pensaba el señor alcalde que con decirnos a nosotros que presentáramos la moción nos íbamos a asustar. Ni nos hemos asustado nunca por defender lo que creemos, ni por estar en contra de los casales, ni ahora por estar a favor de la policía de base y querer eliminar un puesto de trabajo que creemos que este pueblo no necesita. Lo absurdo es que ustedes, que controlan el dinero de nuestro pueblo, sepan que eso es inútil, que estamos malgastando ese dinero, que no es necesario y que sigan manteniéndolo. ¿A cambio de qué? Explíquenselo ustedes a los ciudadanos. ¿De un informe jurídico? ¿Por qué no lo han pedido en estos días? La técnica la tenían a su servicio para decirles que legalmente se podía. Lo que se pide es que se inicien los trámites oportunos para hacer eso. Hagan ustedes todos los informes que tengan que hacer en el camino. Y si alguno le dice que es ilegal, párenlo. Pero ¿por qué políticamente ustedes no pueden aprobar que esa plaza, políticamente, desde cada partido político, la idea es amortizarla? Eso es lo que se está proponiendo. Nosotros no estamos proponiendo amortizarla, no somos capaces, no depende de nosotros. Primero porque estamos en la oposición y después porque hay unos trámites. Iniciar los trámites oportunos y necesarios para proceder con carácter de urgencia, claro, próximos presupuestos, a la amortización de la plaza. ¿Dónde está el problema? No se esconde. ¿Ya acabat? De nadie. Sí. Vale, pues. ¿Voig a favor de la moció? ¿Voig en contra? Vale. Bueno, no hi ha ningú punt fora d'ordre del dia. Passem a precs i preguntes dels companys. N'hi ha algun prec, alguna pregunta? Andrés, sí? Li pregaria al senyor Valentí Mateo que en l'hora de preocupar-se de totes aquestes xerrades de la memòria històrica, de llevar plaquetes, ficar plaquetes, carrers i tal, se preocupara de que podaren tots els arbres del poble, que estan la majoria en un estat deplorable, majoria o una bona part en un estat deplorable. Se preocupara d'anar a visitar la piscina coberta, que ja n'hi ha molta gent que està adelantant que en el mes de juliol ja no va renovar, perquè no n'hi ha aire condicionat de fa més d'un any. De fa més d'un any que no n'hi ha aire condicionat, les instal·lacions són insuportables. Jo ho puc dir de primera mà perquè sóc usuari i la gent se queixa constantment. La gent se queixa constantment. I se preocupa també d'aquestes qüestions en l'hora d'estar ficant plaquetes i llevant plaquetes. Que això al poble ara mateix avui en dia no li interessa. Li interessa només a vostès. I mentre se preocupa d'aquestes coses que no li interessa al poble, coses més importants pues, se li passen per alt. Faig el favor de preocupar-se per les coses importants. Moltes gràcies. Cada un considera el que és més important per allò, per al teatre, per als altres. Señor Valentín, conteste vostè. Sí, conteste i la replegue el seu prec, senyor Andrés. Se preocupem de les nostres competències. Si hi ha un problema en el tema de l'arbolat, passarem la queixa al nostre company, però jo crec que s'està fent una... Senyor regidor, senyor Melero, estan fent un prec sobre el tema de la poda. Vale, sobre la poda i respecte al tema de la piscina coberta... Si està greu escoltant, m'haureu sentit. I respecte al tema de la piscina coberta, també li passarem el prec al nostre company, o sigui, no se preocupe, i jo li demanaria que vostè ja porti 3 anys per a saber quines són les competències de cada regidor, però no hi ha problema.
Sí, li contesta jo la poda. Li contesta la poda perquè és un problema que és transversal i mos ve tant al regidor com a mi tots els dies, i és que, com vostè sap, hem canviat el que és l'empresa de manteniment de jardineria. Està al corrent vostè, veritat? Pues en aquest impàs del canvi pues n'hi ha una sèrie de coses que... operaris que estan passant d'una empresa a una altra, estem acabant una altra cosa, unes altres coses que teníem més prioritàries en l'empresa anterior, i entonces pues és això el que està passant. Val? Però sí que som conscients de que fa falta la poda, de que n'hi ha algunes zones que s'han retrasat i estem anant a destall per arribar a totes. Ja li dic jo que aquesta preocupació l'entenem i damunt som conscients d'ella. Vale? Diga? Quina és l'altra pregunta? Quina és la pregunta? Ah, val. Bueno, donat que lo de l'arboleda i la piscina també és algo transversal, no?, que afecta tot l'equip de govern, pues jo li ho he llançat a vostè, però s'ha rebotat ràpidament. Sobre si s'ha fet algo ja per a previndre ja les picaures del mosquit tigre i el mosquit. S'ha pres algun tipus de medidas, porta alguna coordinació des de la Generalitat, en definitiva, que donem algo de tranquil·litat al poble, perquè quan arriben aquestes fetges sempre està tot el món assustat i ja n'hi ha més d'un que va en les ronxes. Li contestà, crec que lo mateix el mes passat, no?, la regidora. Exacto, eso iba a decir, que el pleno pasado ya me lo preguntó y ya le dije que se ponía en marcha la semana siguiente y estamos en marcha. Ya, pero es que eso no es culpa mía, oiga, es que, a ver... Señor Fuster, señor Navarro, señor Serafín Simeón, ¿no? Yo pues tengo un prec, algú... señor alcalde, yo tengo, ¿sí?, un prec, sí, digue, un prec molt important. A este plenari venia en principi una moció del PSOE de Silla sobre l'adjudicació del servei de l'Àuia a Àuies de València. En l'últim moment això s'ha tirat enrere per una qüestió de que s'ha presentat un escrit d'una de les empreses implicades i per tant requereix un estudi jurídic. No? Aleshores, el que les de Ciutadans Democràcia entenem és que ahir en l'equip de govern estem tenint una clara discrepància, sobretot perquè entenem que el que és l'acord per Silla, que està funcionant molt bé en molts dels seus punts, en aquest en concret entenem que no s'està respectant en el moment en què es fa aquesta proposta d'adjudicació. Per tant, en la línia que normalment en este govern estem duent d'impulsar el que és la transparència i el que és impulsar la rendició de comptes, jo el prec que llanço així és convidar a la resta de l'equip de govern a que fem un debat públic que podria organitzar Telehorta per a debatre sobre la postura al respecte d'aquesta adjudicació d'Aves de València, no? Perquè públicament tant Esquerra Unida com Ciutadans Democràcia ja hem mostrat la nostra postura al respecte, l'han feta pública, entenem que l'acord per si ja s'està trencant en aquest punt. Entenem que els arguments han de ser exposats públicament perquè és una qüestió transcendental i una importància tremenda per a este poble, i entenem que de cara al moment en què això poguera sortir a plenari i votat, la transcendència que té per a tot el veïnat, entenem que el veïnat ha d'estar molt ben informat i saber molt bé la transcendència del que ells està votant. Entenem que els companys de govern tenen els seus arguments, entenem que és molt important per a la ciutadania que s'exposin públicament i per això convidem a la resta del equip de govern que fem aquest debat públic que podia ser organitzat en Telehorta, que està així present, però probablement estaria disposat a organitzar. Però a l'equip de govern o a tots els equips? No, l'equip de govern. Ah, doncs està fent un prec així en el pleno per una part sols? Sí, públicament. Doncs ho fas públicament. No, perquè com n'hi ha una discrepància dins del propi equip de govern i en la línia d'impulsar la rendició de comptes i la transparència, el prec que jo faig així públicament... Això no és necessari fer-ho així. Sí, jo trobo que sí, és necessari, és important fer-ho públicament, perquè aquest debat hauria de ser públic. Entenc que serien aquests els grups, no? Ja, però no, està dient que no. No, bueno, la meva proposta és això, si tot el món vol i volem fer un debat en Telehorta tranquil que no tinga el format del plenari i se pugui discutir més tranquil·lament tot l'argumentari, jo trobo que aquest debat, en principi, simplement en els components del guió de govern, pel tema de l'impulsar la rendició de comptes i que la veïna entenga quina és la discrepància del govern estrictament en aquest punt, jo trobo que aquest debat podria ser simplement del guió de govern. I jo trobo que Telehorta podria estar disposada a posar-nos en disposició de fer aquesta gravació, i si no és així, la podríem fer a si mateixa en una moderació a càrrec de qualsevol persona que estigui... Moltes gràcies per la seva aportació, per el seu prec. Li contestarem. Moltes gràcies. Alguna cosa més? Sí. Bueno, algun prec o pregunta dels membres dels veïns i veïnes de Silla? Res? Doncs molt bona nit a tots.